Comencem aquesta nova sessió. M'han encomanat d'una tasca que m'empagueix força, per no dir moltíssim, que és presentar una colla de mestres meus, tots amb una manera o una altra. Per tant, en llegiré un parell de coses perquè són coneguts de tothom, però només per, en fi, per la cortesia que es mereixen. Començarà parlant Gemma Rigau, que és allà a l'extrem, ja la coneixeu. És catedràtica de Filologia Catalana de la Universitat Autònoma de Barcelona. És doctora en Filologia Romànica per la Universitat de Barcelona i la seva investigació, com sabeu tots, s'ha centrat en la variació sintàctica i lèxica del català i de les altres llengües romàniques, però, òbviament, principalment del català. És membre de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans, presidenta de la Comissió de Gramàtica i codirectora de la Gramàtica de l'Institut d'Estudis Catalans, recentment apareguda. També ha estat vicepresidenta de la secció filològica. Té nombrosíssimes publicacions, ara no ho detallarem, sobre els temes que ja he esmentat. El 1982 va rebre el Premi Pompeu Fabra de l'Institut d'Estudis Catalans i el Premi Manuel Sanchís Guarner a la Unitat de la Llengua de la Fundació Jaume I i el 2006 la Medalla Narcís Monturiol al Mèrit Científic i Tecnològic de la Generalitat de Catalunya. A continuació parlarà Vicent Pitarch, que és aquí a l'altra banda de la taula. És membre també de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans i de la Comissió de Gramàtica. És doctor en Filologia Catalana per la Universitat de Barcelona. Ha estat catedràtic de batxillerat, professor a la Universitat Jaume I de Castelló i és membre de l'Institut Interuniversitari de Filologia Valenciana i de la Societat Catalana de Sociolingüística. Tampoc, seguint la mateixa tònica, no esmentaré totes les publicacions, però ha estat autor de llibres de text de llengua i literatura catalanes, ha publicat treballs de sociolingüística sobre la cultura catalana i sobre el patrimoni. I té molta activitat, diguem-ne, social i en defensa de la llengua i del territori. A la meva dreta, l'Albert Gené, membre de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans i de la Comissió de Gramàtica. A l'hora de definir-lo, doncs, potser costa una mica més, perquè ha estat professor de català per adults, ha estat redactor i director de la revista Cavall Fort, que és una cosa que a mi personalment, com ell sap, doncs, em fa molta il·lusió de remarcar. També és traductor, és escriptor, autor de gramàtiques de referència, com el Signe, la gramàtica essencial de la llengua catalana, la gramàtica catalana, pas a pas. En faig una excepció, tot i que he dit que no llegiria les publicacions, perquè crec que aquestes són, diguem-ne, molt significatives per molts de nosaltres en la nostra història personal i col·lectiva. És autor d'un utilíssim diccionari català de sinònims, i de volums titulats El llenguatge. A banda de les seves obres de gramàtica i de llenguatge, ha fet nombroses traduccions, adaptacions de contes, de llegendes, de rondalles, de faules, de narracions populars, d'historietes, adaptat al català diàlegs d'una llarga llista de pel·lícules per infants, per adolescents, i em reprimeixo per no esmentar una paraula que ha format part de la cultura infantil de molts dels nostres infants. Com diuen en la tradició anglosaxona, l'últim d'esmentar, però last but not least, el senyor Josep Ruaix, llicenciat en Humanitats, al Pontifici Institut Superior de Llatinitat de Roma, llicenciat en Filologia Clàssica a la Universitat de Barcelona. No cal dir que és autor dels utilitzadíssims i utilíssims manuals per l'aprenentatge de la llengua, que també tots hem fet servir en un moment o altre de la nostra vida, el català en fitxes i entre moltes altres obres. Fou membre de la Junta Permanent de Català del 1984 al 1988,
Es destaquen també les seves aportacions a la normativa lingüística. També és poeta, ha escrit poesia, és escriptor. També ha estat revisor d'obres de referència de gramàtica catalana i cal destacar doncs, recentment la seva tasca de revisió de la gramàtica de la llengua catalana de l'Institut d'Estudis Catalans. El 1998 va rebre el Premi Bages de Cultura, entre altres coses també ha tingut diversos reconeixements que ara no esmentaré a la comarca del Moianès i a Moià. I l'última cosa que esmentaré és que l'any 2000 li van atorgar la Creu de Sant Jordi de la Generalitat de Catalunya. I amb això doncs, passem ja a la primera comunicació de Gemma Rigau. Gràcies. Moltes gràcies. Bon dia, parlarem de norma i descripció gramatical. Tots els que som aquí sabem que la gramàtica de la llengua catalana de l'Institut d'Estudis Catalans, coneguda com la GIEC, es presenta com una obra normativa i alhora descriptiva, ja que parteix de la base que la norma ha de ser avalada per l'anàlisi gramatical. La GIEC, per formular la prescripció, es basa en la descripció gramatical general i particular dels fenòmens lingüístics. La Comissió de Gramàtica de l'Institut d'Estudis Catalans sempre ha considerat que la norma no es pot establir si abans no s'analitzen ni es descriuen tan exhaustivament com es pugui els fenòmens gramaticals que es volen codificar. La GIEC, per tant, caracteritza, amb l'ajut de la bibliografia existent, de consultes als experts i als corpus i de petites investigacions, les propietats del català i no solament les que pertoquen a la normativa. En Joan Solà, el primer ponent de la part de sintaxi de la GIEC, no entenia el treball normatiu si no es basava en un treball descriptiu minuciós i rigorós i en el coneixement de l'evolució del català i de les llengües romàniques. No es poden posar normes que no responguin a la realitat de la llengua, hem de ser realistes, afirmava. I a l'última lliçó, el juny de 2010, a la Universitat de Barcelona ens deia: entre l'època de la formulació de la norma vigent 1913-1933 i l'actualitat, la nostra societat ha sofert canvis i trasbalsos de gran envergadura pel que fa als aspectes merament lingüístics o a l'actitud dels parlants i fins dels professionals de la llengua. Ser realistes vol dir acceptar certs fets de llengua que ahir eren discutits però que avui s'han escampat com una rutina amb una força tan grans que la immensa majoria de professionals i usuaris ja no hi veuen cap aspecte negatiu o bé reconeixen que no s'hi pot aplicar un remei eficaç. Com ens recorda Joan Argenter, el volum 7 de les obres completes de Fabra, cap reforma lingüística no ha estat exempta de debats i polèmiques sobre concepcions de conjunt o aspectes de detall de la codificació en curs. I potser la controvèrsia sobre aquests darrers ha estat sovint més aferrissada. En el cas de la GIEC, això també es compleix afortunadament. Ha rebut crítiques positives i crítiques negatives. Dic afortunadament perquè això indica un interès viu per la llengua i mostra que en aquest punt, si més no, som una comunitat lingüística normal. El bioinformàtic Roderic Guigó, en l'acte de lliurament del Premi Nacional de Recerca de 2017, atorgat el mes passat, deia que la ciència es fonamenta en el dret de qüestionar lliurement l'autoritat i les convencions i els dogmes establerts. Sense la llibertat de qüestionar, el progrés científic no és possible. Aquestes paraules són aplicables també al camp de la cultura i de les humanitats. Per tant, pel que fa a la GIEC, hem de reconèixer que és molt saludable que hi hagi reaccions contràries tant a l'enfocament com a alguns aspectes concrets, perquè poden servir per millorar l'obra. Relacionar la prescripció amb la descripció, per a uns estudiosos i professionals de la llengua, ha estat vist com una virtut, per a altres, en canvi, com un defecte. Per a uns la relació és equilibrada, per a altres no ho és. Així, Plano Alart, en una taula rodona al Col·legi de Llicenciats de Barcelona l'any passat,
just ara fa un any, deia que la GIEC és massa descriptiva i poc normativa, i afegia, no han acabat la feina. A l'editorial del número 98 de la revista Llengua Nacional, l'any passat, Josep Ruaix hi diu que l'usuari de la GIEC es troba amb una obra directament descriptiva i només indirectament normativa. De fet, s'hi expliquen moltes coses, diu, que són òbvies i que es podrien haver estalviat. S'hi expliquen moltes coses que són òbvies, sí. Sobretot en els capítols introductoris on es presenten els conceptes bàsics, el primer sobre fonètica i fonologia, el 6 sobre morfologia, el 13 sobre sintaxi. Aquests capítols hi són per ajudar l'usuari a comprendre l'organització i l'estructura de la llengua, per ajudar-lo a fer conscient allò que ja sap de manera inconscient. Els parlants saben fer anar la llengua. No els cal saber què és un verb inacusatiu o un sufix nominalitzador per expressar-se bé. Però el parlant que vol aprofundir en el coneixement de la llengua i vol perdre inseguretats, sí que li pot ser útil aquesta informació. Mirem què passa en una obra com la Gramàtica Catalana de Fabra de 1956, la gramàtica fabriana més ambiciosa, pensada per als mestres, per tant, per a persones amb coneixements gramaticals. Aquesta obra, com han assenyalat entre altres Gabriel Ferreter i Sebastià Bonet, conté una teoria implícita sobre la formació de les frases. Fabra hi parla dels constituents o grups que formen l'oració, enfocament sintàctic que no trobem a les gramàtiques anteriors. A la pòstuma, la teoria ja és implícita perquè és presentada, sobretot, a partir d'exemples més que no pas d'afirmacions descriptives. Però, malgrat tot, la pòstuma conté fragments eminentment descriptius, d'aquells que tracten coses òbvies, de coses que es podrien haver estalviat. Vegem-ne un fragment a l'apartat 43. El meu rellotge avança, escriu Fabra. Vet aquí un acte de paraula o frase amb què expressem un pensament. Amb un acte de paraula podem expressar més d'un pensament, per exemple, en una frase com el nen escriu i la nena llegeix, amb la qual expressem dos pensaments. El conjunt de mots que constitueixen la primera frase o cadascun dels dos conjunts de mots que en la segona frase figuren l'un al davant de l'altre, al darrere del mot d'enllaç i, el nen escriu, la nena llegeix, són el que s'anomena una proposició. A les frases esmentades, els conjunts del meu rellotge, el nen i la nena són, no són proposicions, sinó parts integrants d'una proposició. I en una nota a peu de pàgina afegeix. Quan es diu que un conjunt de mots com el meu rellotge no és una proposició, això no vol dir que no es pugui ser ocasionalment l'expressió d'un pensament. Suposem que havent oblidat algú el seu rellotge en un indret i torna a cercar-lo i diu als que s'hi troben el meu rellotge. Les circumstàncies en què profereix aquests mots, el gest amb què ho acompanya, l'entonació amb què els diu, fan que aquests mots constitueixin una frase. I a partir d'aquí, Fabra descriu detalladament, des del paràgraf 43 al 46, els tipus bàsics de proposició en català, que d'entrada podrien semblar obvis, fins que arriba el tipus quart exemplificat per «ha arribat un parent meu», un exemple molt encertat i molt celebrat, perquè li permet relacionar construccions que no s'havien vist emparentades fins aquell moment, com ara les del verb haver-hi. Fabra relaciona «arriba gent», i hi ha gent amb n'arriba i n'hi ha. En tots dos casos, l'element nominal és representat pel pronom en. Podem dir que en treu partit de la descripció. Ara em podríeu dir, sí, però la gramàtica pòstuma no té l'estatus de gramàtica normativa i per això pot ser una gramàtica descriptiva. No sabem què hauria passat si no hagués esclatat la Guerra Civil l'any 36. No ho sabem. És previsible i normal que l'IEC hagués discutit, repensat i assumit almenys alguns dels retocs que Fabra insinuava. Una altra gramàtica fabriana amb càrrega descriptiva és la de 1912, escrita en castellà. Sebastià Bonet, el volum 1 de les obres completes de Fabra, escriu «La gramàtica de 1912 és una àmplia síntesi en què s'articulen de manera harmoniosa una sòlida base descriptiva amb una proposta de codificació ben raonada».
proposta que tanmateix encara no podia tenir en el seu moment validesa descriptiva en sentit estricte. Si contemplen la majoria de detalls d'allò que amb valor de norma explícita s'exposaria poc temps després d'una manera condensada en la gramàtica dita de l'Institut, que veuria la llum l'any 1918. Per a Joan Coromines, la gramàtica del 12 és l'obra mestra de Fabra, també per Badia Margrit, també per Lamuela Morgades i Argenter, entre altres. És, però, una obra que pressuposa una certa formació gramatical al lector. Badia Margrit, l'any 77, escriu: «Si Fabra és el realitzador de la prescripció ortogràfica i gramatical del català, així que ens volem documentar sobre la descripció de la llengua, tornem a trobar-nos en Fabra, que és l'autor de la millor gramàtica descriptiva referida al català de 1900 a 1910. Badia fa referència, esclar, a la gramàtica de la llengua catalana de l'any 12. Veiem, doncs, que Fabra no defuig la descripció i que conjumina descripció i codificació a la mesura que li és possible». Però fins a quin punt és descriptiva la gramàtica normativa oficial, la de l'any 18 fins al 33? I si no és gaire de descriptiva, quina és la raó? Doncs la gramàtica del 18 va poder ser una obra sintètica i més aviat breu, dit sigui de passada com Ruaix hauria desitjat que fos la GIE, perquè existia la gramàtica del 12. Perquè Fabra ja havia presentat allà els arguments en què basava les propostes que ara resumia. Per dir-ho en paraules de Jaume Vallcorbi Rocosa, la gramàtica del 12 va fer de fonaments i la del 18 va fer de clau de volta. Els lingüistes del Cercle Vallcorba, quan comenten un article del març passat què diu Vallcorbi Rocosa sobre la gramàtica catalana del 12, escriuen: «Tothom ha anat repetint que la gramàtica del 12 és una gramàtica descriptiva. I és cert que aparentment és així, però podem dir que només ho és aparentment, perquè el joc comparatiu li permet d'introduir valoracions sobre allò que és propi del català o no ho és, sobre allò que és més recomanable o no ho és tant o gens. És a dir, doncs, que li permet de prescriure tot semblant que només descriu, el subratllat és meu. I fa passar unes criptoprescripcions, la paraula és seva, que 6 anys després esdevindran la major part les prescripcions de la gramàtica de l'any 18. Els lingüistes del Cercle Vallcorba accepten, doncs, que la fórmula de Fabra de partir de la descripció per establir la norma va ser una fórmula encertada. I queda ben clar per tots que la part de morfosintaxi de la gramàtica del 18 pot ser tan sintètica a l'hora de presentar la norma perquè prové de la del 12. Només cal que comparem les pàgines que dediquen aquestes dues gramàtiques al tema de la negació, els mots negatius com cap, ningú, res, allò, a la negació expletiva i a les interpretacions i els contextos sintàctics en què apareix la correlació no pas. En la gramàtica del 12, aquests aspectes de la negació ocupen 6 pàgines, a la del 18, una. Tornem ara a la GIEC. Hem dit que la descripció a la GIEC hi és per orientar l'usuari, i amb això no vull pas dir que sempre s'aconsegueixi. És veritat que hi ha punts en què podria ser més explícita, o potser fins i tot menys redundant, i que pot haver quedat algun aspecte per aclarir. En la versió en línia es resoldran alguns d'aquests problemes, esperem, com també en les versions més simplificades que apareixeran ben aviat. Però la GIEC no és una gramàtica més descriptiva que normativa, com a vegades s'ha dit. La descripció és la plataforma de llançament que permet anunciar la norma. Alguns professionals de la llengua admeten que la GIEC com a obra descriptiva és digna d'atenció, que conté anàlisis innovadores i interessants, però afirmen que com a obra normativa és perillosa, no pas pel qui l'han fet, no se sap de cap membre de la Comissió de Gramàtica que hagi estat apedregat pel carrer, sinó perillosa per qui la llegeix. En aquesta direcció, l'editorial de Llengua Nacional del 98, signada per Josep Ruaix i Vinyet, recomana un assenyat discerniment en l'ús de la GIEC. Afirma que és una obra de molt valor, una obra en la qual s'ha treballat sense regatejar-hi mitjans. És una obra que ha estat sotmesa a consultes i consensos, diu. Després d'això hi afegeix. Però, malauradament, podria esdevenir
un cavall de Troia per desfigurar una realitat que s'havia anat aconseguint i que més aviat s'hauria d'anar perfeccionant. D'altra banda, segons els lingüistes del Cercle Vallcorba, la barreja de la descripció amb la norma no ha acabat de reeixir. Diuen, la nova gramàtica acadèmica, sota el concepte de descripció, indueix a pensar que accepta per l'estàndard determinades construccions que fins ara eren considerades forasteres. Altra vegada, la descripció és vista com un perill, perquè creuen que els usuaris tendiran a pensar que tot el que hi ha descrit és vàlid per a la llengua formal. Que no sigui el que Gabriel Ferreter l'any 69 descriu a l'article Esquelets a l'armari. Escriu Ferreter, endut pel zel de combatre els fenòmens que desaprova, el purista no s'entreté gairebé mai a descriure exactament els fenòmens prèviament a tota valoració. Més encara, la descripció li repugna, perquè li sembla que un fenomen ben descrit adquireix importància per aquest mer fet i es fa, doncs, difícil d'eliminar-lo del panorama. I acaba dient, mirar els fets ben bé de cara és sempre la tàctica que dona un rendiment millor, fins quan es tracta de combatre'ls. Basar la prescripció en la descripció permet detallar i matisar, permet tenir en compte la variació dialectal i, per tant, permet establir una norma flexible en certs punts. Per això la GIEC, sempre que és possible, introdueix la norma a partir de la caracterització de les formes i les construccions, no tant dient què s'ha de dir, sinó indicant si una forma és adequada o no a un determinat registre i també, quan escau, si és poc recomanable, si és recomanable o si és la més recomanable. Aquesta flexibilitat en la formulació normativa la trobem també en la gramàtica de l'any 18 fins al 33, en què Fabra fa ús sovint de la fórmula les construccions A i B són permeses, però és preferible, o bé a vegades diu, és més freqüent A. En tenim una mostra en el paràgraf 53 de Fabra 18. Diu, entre un pronom acabat en S i un mot començat en vocal o H, és permès d'usar la forma en al lloc de la forma N apòstrofs. Així, ens n'anem al lloc d'ens n'anem. Els en arriben dos al lloc dels n'arriben dos. Us en han tret al lloc d'us n'han tret. Però la quarta edició hi afegeix. És, però, preferible la forma N apòstrof. Heus aquí una altra mostra de la flexibilitat en la formulació normativa de la gramàtica del 18. Fabra escriu, en el llenguatge parlat no és rar de donar als mots prou, massa i força, els plurals prous, masses i forces, sobretot en el cas en què no van adjunts a un substantiu. Vols més llibres? No, ja en tinc prous. No inviteu ningú més, ja som masses. Ja n'has menjat forces? A la quarta edició hi afegeix, sembla però millor de fer els dits mots invariables. I encara una altra mostra. En el llenguatge parlat és freqüent l'ús de en com a predicatiu en lloc de u. Diu que són blaus i no en són. Són molt curts, en són més que els teus. La llengua literària evita generalment aquest en reemplaçant-lo per u. Diu que són blaus i no ho són. Són molt curts, ho són més que els teus. A la quarta edició del 26 hi afegeix. La llengua literària faria, sens dubte, bé d'evitar aquest en. Fixeu-vos amb el condicional. Faria, sens dubte, bé d'evitar aquest condicional. Aquesta manera de presentar la norma no és pas gaire diferent de la de la gramàtica de l'Institut d'Estudis Catalans. No obstant això que acabem de veure, el Cercle Vallcorba escriu sobre la gramàtica del 18. La gramàtica catalana neix per constituir el fonament de la llengua. Amb 135 pàgines de text, l'obra no obre dubtes ni conté imprecisions. No és una obra de reflexió i anàlisi, sinó d'orientació que comunica seguretat. Més aviat, jo diria que es veu que la gramàtica del 18 és una obra en què la presentació de la norma no és pas sempre rígida i que si la flexibilitat que hem vist no és un problema per l'usuari de la gramàtica del 18, tampoc no ho hauria de ser
pel de la gramàtica de l'Institut d'Estudis Catalans actual. D'altra banda, hi ha alguna qüestió inexplicable. Inexplicable. Ni a la gramàtica del 18 ni a la del 12 Fabra parla de la sintaxi dels verbs ser, estar i haver-hi. No resol pas, doncs, tots els dubtes de l'usuari. No m'insista aquí de tornar a citar Gabriel Ferreter, quan l'any 68, l'any del centenari de Fabra, deia d'acceptar com un absolut l'obra de Fabra fora la manera segura de no fer-nos en una tradició i de no poder-la continuar, o sigui, de retre-li el pitjor dels homenatges i de fer el contrari d'allò que ell hauria volgut. Ara bé, és veritat que la relació entre descripció i prescripció és una relació tensa. Badia i Margarit ho descriu a l'article Gramàtica normativa en font de gramàtica descriptiva en català modern de l'any 1977. Escriu, després de Saussure, la lingüística sincrònica i amb ella la gramàtica descriptiva han guanyat terreny i gaudeixen avui de just prestigi. La comesa de presentar i de descriure una llengua ja és una tasca científica. Això ha formulat una faisó que podríem qualificar d'oficial, la tensió entre gramàtica normativa i gramàtica prescriptiva. I continua Badia i Margarit. És fàcil de comprendre que la dita tensió existeixi, àdhuc que sovint esdevingui violenta. De fet, no és rar de constatar que fins i tot les situacions menys conflictives no deixen de manifestar-la. I diu, la prescripció defineix, és a dir, limita, i per això atura. La descripció flueix, és a dir, resta oberta, i per això va fent. La prescripció no deixa de tenir quelcom d'abstracció o ideal. La descripció retrata allò que és, i només allò que és. La prescripció estableix una separació entre correcció i incorrecció. La descripció l'estableix entre allò que val per a la comunicació d'una comunitat parlant i allò que li és foraster. I encara hi afegeix. La prescripció només pot acostar-se a la descripció a base de salts, corresponents a unes modificacions periòdiques, amb les quals hom tendeix a adequar les normes a la situació de la llengua de cada moment. I acceptava, Badia, que com que la llengua es modifica constantment, el català d'avui, el que hom, vol dir el de l'any 77, el que hom pot descriure examinant l'estat actual, no és ni de bon tros el de la normativa vigent, especialment respecte al vocabulari. A Badia i Margarit, en aquell moment li semblava bé que l'Institut d'Estudis Catalans mantingués la normativa fabriana després de l'ensulciada de l'any 39, però deia, les coses no poden continuar així indefinidament. Si auscultem el cos social, ens adonarem que al fons hi batega el desig imperiós i avivat de reduir la distància entre normativa i descripció. Amb la gramàtica de l'Institut d'Estudis Catalans, la secció filològica confia haver col·laborat a reduir aquesta distància de què parlava Badia i Margarit el 1977, encara que sigui 40 anys més tard. Gràcies. Té la paraula Vicent Bitar. Bon dia. Per començar i per situar-nos, voldria fer un parell d'observacions. La meva contribució es basa en tot un seguit de reflexions que havia fet darrerament respecte a dos punts que crec que s'interrelacionen amb una certa intensitat. Primer, Fabra projecta la seva reforma orientant-la sota el prisma, sota la perspectiva de que ha de ser una reforma dinàmica. Segon punt. Durant la Segona República Espanyola, els escriptors valencians havien assolit un model de llengua que és com l'actual, amb uns problemes que van deixar pendents i que aquells problemes pendents avui dia encara existeixen.
Això planteja naturalment tota una colla de reflexions preocupants, com podeu suposar, és que després d'una norantena d'anys, gairebé 90 anys, algú podria dir si som al mateix punt encara. El segon punt, la segona reflexió, entraria una certa contradicció en el primer que havia fet. I per tant comença. L'any 1918 confluïren tres publicacions memorables: la gramàtica catalana de Pompeu Fabra, la gramàtica valenciana de Bernat Ortín, redactada amb un registre fabrista admirable, i l'article emblemàtic, dèiem una vegada, un escriptor valencià, també de Fabra. Així mateix, a la primavera del 18, era constituïda la secció valenciana de Nostra Parla. Aleshores, la joventut valencianista acabava de bandejar definitivament l'opció normativitzadora que havia representat el pare Lluís Fullana. I ho feia en benefici de l'alternativa rigorosa i convincent per a tots aquells escriptors que hi oferia la proposta fabriana. Al cap de 100 anys justos d'aquests esdeveniments, és oportú que ens demanem per la continuïtat de l'obra de Fabra en la normativa actual i, en concret, en la seva aplicació a la producció literària. En el meu cas, la qüestió resta circunscrita al País Valencià, com se m'ha demanat, especialment als sectors socials mitjanament sensibles a la viabilitat pública de la llengua del país. Deixem, doncs, fora de la consideració present les actituds representatives de qualsevol excrescència del secessionisme lingüístic, el qual, d'altra banda, mai no s'extingirà al País Valencià, mentre hi perduren contingents d'espanyolitat irreductible, visceralment anticatalans, per necessitat. Convé tenir present que la instauració definitiva de la reforma fabriana coincidia al País Valencià l'any 32 amb les Balears i en part també amb la definitiva al Principat de Catalunya gràcies a les normes. Per altra banda, aquesta instauració definitiva va ser capaç de reeixir fins i tot en contra de les hostilitats del franquisme. Certament el fabrisme hem de considerar-lo considerat i garantit amb el suport incondicional del valencianisme polític que emergeix i progressa d'ençà dels anys 60 del segle passat i que es manifesta a través del món universitari, la intel·lectualitat, escriptors i artistes, l'escola valenciana i l'accés definitiu a l'àmbit polític i institucional. Tot i això, entropessem amb l'interrogant inesquivable. S'ha complert de debò la magna obra normativitzadora de Pompeu Fabra? Em faig càrrec que més d'una afirmació que deixaré anar tot seguit esdevindrà polèmica, segurament en algun cas degut a l'estil ràpid retallat que imposa la circumstància present. He sabut que, dèiem una vegada a un escriptor valencià, la fita que Fabra albirava en la tasca normativitzadora de la llengua ambiental, a través de les vies de depuració de castellanismes i de retroalimentació en els clàssics, era la recuperació per part del conjunt de la catalanitat de modalitats no pas molt diferents d'una sola llengua literària, una citació coneguda de Fabra, les quals, reprenc la citació, potser es reduirien a unes quantes divergències morfològiques. Això ho diu Fabra. Així doncs, la normativització amb l'objectiu d'establir la llengua literària, tal entesa com el registre escrit del català culte, es concentrava prioritàriament en l'ortografia i sobretot en la morfologia, amb preferència sobre el lèxic i la sintaxi. En els mateixos termes continuava expressant-se Fabra l'any 30 en unes declaracions fetes a la revista Acció Valenciana. Cito: les incompatibilitats entre aquestes dues variants de la nostra llengua comuna es redueixen gairebé a les morfològiques. No us cal, doncs, sinó procedir a una selecció ben feta de les formes valencianes vivents. Ben mirat i dit en termes esquemàtics, el projecte normativitzador havia de consistir a depurar el llenguatge ambiental, el valencià que es parla, i seleccionar-ne la variació, sobretot la morfològica, insisteix. Sens dubte, el criteri era convincent, però la seva aplicació, sobretot pel que fa a la selecció davant la varietat morfològica, ha esdevingut més aviat el cavall de batalla de la codificació lingüística. Fet i fet, el corpus codificador de Fabra, així com les seues consignes complementàries, dissenyaven un pla de normativització que necessàriament havia de ser ambiciós, per tal com es proposava una tasca àrdua, la de reconstruir la llengua fraccionada i degradada en la mesura que n'estava defraccionada també la pròpia nació. L'objectiu, doncs, de la seva obra, Fabra l'havia de projectar en un futur no pas immediat, en la direcció del qual havíem de recórrer valencians i balears, seguint els passos de Catalunya, això sí, camins paral·lels, tal com ens indicava la consigna emblemàtica de l'any 18, al final dels quals ens retrobaríem al final. Per tant, això ho veu com una, he dit abans, com una projecció dinàmica,
al final del qual és com es retrobaríem els uns i els altres, i ara és textual de Fabra, escrivint modalitats no pas diferents d'una sola llengua literària. Fi de la citació. Sembla evident que aquest objectiu l'hem acomplert. Ara, a 100 anys justos d'aquella consigna de Mestre Fabra, això ho deia, vull insistir, l'any 1918, és pertinent de plantejar-nos si el nivell actual d'estandardització del català s'adequa a les previsions inherents al conjunt de l'obra fabriana. D'entrada, pel que fa a les modalitats aduïdes a l'article de 1918, convindria precisar el grau de consistència que haurien de mantenir dins el model de llengua que hi havia en l'horitzó, respecte del qual Fabra, al cap d'11 anys, propugnava que, una altra citació, hem d'acabar entenent-nos i arribar així a l'acceptació unànime d'un sistema. I bé, quin sistema exactament? La sensació d'eufòria derivada d'haver assolit una fita llargament ansiada va afavorir que, arran de l'acceptació de les normes de Castelló, s'intensifiqués l'exigència de difondre un registre lingüístic progressivament més acurat. En aquesta direcció, doncs, un cop resolta la codificació ortogràfica del País Valencià, torno a insistir, l'any 32, l'atenció dels cercles culturals va adreçar-se a la depuració de lèxic i, sobretot, a la fixació de la gramàtica, amb preferència per la morfologia. Per fortuna, també a la societat valenciana hi fluïa, enmig de l'escriptura caòtica ambiental, un corrent de fabrisme que emergia al mateix temps que eren promulgades les normes ortogràfiques de l'IEC i que produïa textos de qualitat notable, això sí, havent d'afrontar-hi unes dosis elevades de dificultats i d'incerteses. D'entrada, no hauríem d'ignorar que el consens assolit al voltant de les normes de Castelló va implicar l'aquiescència respecte d'algunes condicions, una mena de xantatge, com les següents: l'acceptació de les formes este i nosaltres, així com l'increment X i X només dels incoatius, l'opcionalitat d'escriure atre, sense la L, ab, i l'article lo, i finalment la renúncia a denominar catalana la llengua i a explicitar-ne fins i tot l'àmbit territorial. Això eren part dels xantatges per a haver arribat a l'acceptació de les normes. Ja és conegut, d'altra banda. En qualsevol cas, ab i lo foren abandonades, a diferència de nosaltres, atre i, sobretot, el sufix X, que esdevingueren formes emblema de la modalitat valenciana. No oblidem que amb el dígraf TZ, sobretot el sufix verbal itzar, i també ordre, i els plurals tipus homes, posem per cas, havien estat anatematitzats de catalanismes pel pare Fullana, un prejudici que, per desgràcia, fins ara mateix no ha estat superat del tot. A mesura que avançaven els anys 30 del segle passat, el model de llengua escrita que anaven consolidant els escriptors valencians quedava marcat per un conjunt de trets morfològics que podem exemplificar mitjançant els exemples que s'indiquen tot seguit. De les parelles enllaçades amb una barra, que aquí ara no ho podeu veure, però ja us ho diré més, és massa conegut i us ho podreu imaginar-vos-les. El primer element fou, com a norma, el més usual, per bé que el segon ha anat generalitzant-se i en ocasions esdevingué clarament dominant. Això és a tall de mostra, no? Era una mostra il·lustrativa d'aquelles formes que dia començaven a fer-ho com a formes genuïnes, específiques, representatives de la modalitat valenciana i les altres. Per exemple, este barra o aquest, dir que tant una com l'altra parle ja en plena república, fa prop de 90 anys, eren utilitats totes dues, este i aquest. Ixe o eixe, això, això, allò, ací, ahir, aquí, aquí hi havia variacions, predominava evidentment ahir, allí, meu o meva, meva també començava a aparèixer, molt minoritària, homes, són tot, com sabeu, formes emblemàtiques, eh? 80, amb H, 80, valencianista, valencianista, sufixista, riquea, riquesa, això són mostres que al darrere d'elles podeu pensar en tota la colla de termes que hi ha. Renaixement, coneixement, totes dues formes preses de la premsa de l'època, coincidixquen, i tanmateix floreixen, organitzen amb una S, sincronitza, creiem vingau, vingueu, estiga, deixes, passaren, el subjuntiu, vindre, mantindre, veure i vore. Bé, és tot molt esquemàtic, com us deia. Ben mirat, malgrat els avenços fets pel fabrisme,
El model de llengua literària que havia desplegat el País Valencià en vespres de la Guerra d'Espanya continuava dominat per una desorientació explicable i sobretot pel desgavell en les parles, gairebé incontrolable a l'hora d'escriure, pel que fa a la variació morfològica. Precisament, aquesta condició de desconcert general atorga un plus d'interès al testimoni d'autors com el que aduïm a continuació. Dos autors, el primer, Eduard Martínez Ferrando, i a l'any 30 rebutjava com a, citació d'ell, l'any 30, barroeres i esmicolades contradiccions, és com les etiquetava, les formes veem, cedix, fea, dia, del verb dire, l'imperfet per deia, naturalea, vellea, per exemple, formes aberrants, que deia l'any 30 Martínez Ferrando, Eduard, i l'altre testimoni de Valor, un testimoni de l'any 35. El Valor feia servir en els seus textos, l'any 35, formes com aquesta, basteix, homes, altre, colonitzades, conèixer, més sorprenent encara, grafiat amb accent greu, formuli, més encara sorprenent, i vulguin, entre altres. Bé, això, en qualsevol cas, això és també document. Tot plegat constitueix un mosaic de variants morfològiques que assolien el grau màxim de dispersió en la conjugació verbal i d'una manera límit en el subjuntiu present i imperfet. Això també és molt conegut. Naturalment, Fabra n'era conscient i, doncs, insistia, tal com recordàvem a des, que les incompatibilitats entre les variants valencianes i catalanyeses es redueixen gairebé a les morfològiques. Ben mirat, l'aprofundiment en aquest criteri de selecció de variants fou una constant en el reducte de valencianistes que continuaren escrivint sota el franquisme i que en termes simplificadors podem representar mitjançant els grups tan coneguts del Ratpenat, al cap del qual situem, per exemple, Carles Salvador, i de l'editorial Torre, al qual del cap hi havia el cas, com podeu saber. Com no podia ser altrament, el model de llengua literària que proposava la reforma fabriana aspirava, com a ideal, a esdevenir progressivament uniforme, tot partint d'una comprensió generosa de la variació lingüística que presenta la realitat del català. El grau, però, d'aquest ideal d'unitat, Fabra no va explicitar-lo mai. Recordem que la seva convocatòria a valencians i balears invitava genèricament, citació, que emprenguéssiu una obra de forta depuració del vostre idioma, una depuració que s'havia de completar amb els retorns clàssics i la selecció de les variants morfològiques, alhora que, deia Fabra també, us trobareu haver fet una obra catalanista, concluïa el mestre. I bé, durant els 100 anys que portem de fidelitat al missatge fabrià, les actuacions corresponents, en aquest cas el tractament de la variació, han oscil·lat entre dos criteris o sensibilitats. D'una banda, la defensa de la genuïnitat idiomàtica, un terme que personalment no m'ha agradat mai, encara que avui, per exemple, l'he sentit moltes vegades, però vaja, és un... I d'una altra, el criteri de l'eficàcia comunicativa. Tot sovint, al fons de la tal genuïnitat, hi ha la tendència a preferir els valors simbòlics de la llengua per damunt de la seva funció de vertebradora social. Certament, les funcions identitari i referencial són centrals en les llengües, però sembla indiscutible que l'establiment de l'estàndard lingüístic, la llengua literària que deia Fabra, la selecció de les variants en joc ha de fer prevaler l'eficàcia comunicativa per damunt dels valors simbòlics o de la genuïnitat, un criteri, la tal genuïnitat, sovint condicionat per efluvis de subjectivisme. En tot cas, no hi ha dubte que la gestió dels dos criteris constitueix un dels reptes seriosos amb què es troba el lingüista. Davant de vaigues, escrita amb jota, o de vaigues o vajos, parlo només de la situació del País Valencià de la morfologia, com podeu veure, verbal i sobretot el subjuntiu. No es tracta de defensar si cap de les tres formes és genuïna, que en són totes tres, sens dubte, sinó més aviat la qüestió prioritària és avaluar si alguna d'aquestes variants avui mateix resulta coherent o eficaç dins la configuració del model de llengua literària que vindicava Fabra. En aquest sentit, respecte de doblers com ara fuja, fuga, dèsset, disset o decidix, decideix, més que no pas distribuir aquestes unitats en primàries i secundàries, la intervenció realment operativa i segurament la més coherent amb el projecte fabrià consistiria a establir les formes que afavoreixen l'estàndard enfront de les que contribueixen a perpetuar pautes d'escriptura regionals. I així, condensat del segle XVI, s'havia instal·lat entre els escriptors valencians l'antinormisme sectari que denunciava el professor Sánchez Werner,
Fa 100 anys llargs que al País Valencià el fenomen social de la deserció lingüística hiperviu, de vegades amb complicitats mútues, al costat de l'altre fenomen de l'afecció a ultrança per les peculiaritats idiomàtiques. Naturalment, la dèria particularista és ben explicable en el camp del secessionisme lingüístic, per bé que tampoc no és aliena a certs ambients més o menys procatalanistes. Certament, la consideració dels valors afectivo-identitaris inherents a les llengües és fonamental en l'elaboració de codis lingüístics, per tal com s'identifiquen els corresponents usuaris, una cautela sobre la qual ja ens posa avantguàrdia l'any 27 Pompeu Fabra i que repetiria més tard Sánchez Guarner. Deia Sánchez Guarner, cal evitar d'establir un divorci massa gros entre la llengua escrita i la llengua parlada. Fi de la citació. És en aquesta línia que Emili Gómez Nadal, un fabrista sense màcula, alhora que propugnava de la República, va morir també a l'exili, alhora que propugnava, citació, la gestació d'un tipus de llenguatge que ens serveix, que escrivia ella, per a donar el màxim abast de la nostra veu, s'acaba la citació, i proposava descriure un, en ortografia catalana, també literal, la morfologia valenciana, a la qual s'aferrava sota la por que se'ns en fora imposada, és curiós, una altra. Ni Gómez Nadal restava exempt del prejudici de la imposició per part dels catalans, imagineu-vos, de l'absolutisme dialectal barceloní, que també recordava Fuster al seu amic Vicenç Riera Llorca. Com veieu, això va canviant, és un problema que ha sigut, és problema i, per tant, que cal enfocar-lo amb tot el rigor possible. Com així d'aquesta mena de prevencions i reticències, però sobretot com a mesura assenyada per a codificar, al començament del segle XX, una llengua, a començar el segle XX, una llengua de les característiques històriques i sociopolítiques de la catalana, on va recórrer els criteris que identifiquem com a normativització compositiva i policèntrica. La via, sens dubte, aconsellable, però de complexitat assegurada. En efecte, el policentrisme representa que cada país constitutiu de la catalanitat gestiona la pròpia norma, la qual farà les aportacions corresponents a una norma general. El problema, però, és com gestiona aquesta norma i, doncs, quines aportacions fa a l'estàndard general. En definitiva, així mateix recuperem un dels interrogants fonamentals que surt per damunt del nostre discurs. Al cap de 100 anys de fabrisme, com ha estat la gestió de la norma valenciana? Ha assolit el País Valencià l'objectiu marcat per Fabra de, citació, la selecció ben feta de les formes valencianes vivents, que és el títol del meu Parlament? No han estat pocs els casos d'escriptors valencians que, davant la magnitud del problema i alhora emmirallats per les garanties de precisió i seguretat que ofereix el model de llengua literària instal·lat per Fabra, van optar per jugar la carta del barcelonisme que, a l'hora d'escriure, com el mateix Fuster, el qual tanmateix acabaria confessant que jo també comenci, ara citació de Fuster, a escriure en català emprant les formes barcelonines. He rectificat per considerar-ho impolític i justificat. La confidència data de 1953, 65 anys arrere, com ve tenir-ho present, l'època en què ell imaginava el català com a una llengua federada. Hem de reconèixer la qüestió de base i una proposta corresponent. Quin temps encara? Quan me falta? Bé, hem de reconèixer que en la trajectòria que ha seguit el País Valencià per aconseguir el model fabrià de llengua literària hi hem fet camí i força meritòria. Ara, satisfactori pels temps que som? Des de l'actual societat moderna, dotada d'estructures culturals potents, parla de la ciutat valenciana en concret, i instal·lada en el ciberespai de les comunicacions, hom observa amb desassossec el nivell més aviat deficitari d'estandardització que identifica avui la llengua catalana. Si reduïm el camp de visió, constatem que tampoc no ens aporten majors gratificacions les pautes lingüístiques dominant en els textos dels escriptors valencians dels nostres dies. Entre els que escriuen amb l'horitzó d'una llengua plena hi persisteix una punta d'hesitació pel fet de no sentir-se emparats per un registre idiomàtic consolidat i satisfactori. Ben mirat el valencià escrit actual, especialment pel que fa referència a la seva morfologia, tot sovint fa la impressió que s'ha quedat ancorat en el del temps de la República. I més preocupant encara, una colla d'aspectes gramaticals puntuals que aleshores havien estat resolts tornen a ser qüestionats i sovint impugnats amb la pretensió de recuperar la genuïnitat
no sé si les essències, de l'idioma. De tota manera, el repte prioritari que ens planteja la commemoració de l'any Fabra és el de fer avenços decisius en l'establiment d'un català escrit unificat, més que no unitari, plenament àgil i operatiu per vertebrar la comunicació, no sols dels vora 10 milions d'usuaris, sinó per esdevenir llengua global. En l'àmbit valencià, la gran contribució a l'any Fabra bé podria concentrar-se a promoure, prioritàriament entre els sectors sensibles al fabrisme, un estat d'opinió favorable a la necessitat peremptòria que tenim de disposar d'un model de llengua escrita decididament unificat i construït en la perspectiva d'un estàndard general escrit de la llengua catalana. La morfologia com a cavall de batalla que continua sent en el procés normativitzador valencià constitueix en la proposta present el primer camp d'intervenció. Com és sabut, les qüestions morfològiques que han concentrat la major part dels debats, tot al llarg de més de 100 anys, admeten de sintetitzar-se en l'esquema següent, un repertori molt simplificat, ho reconec, però alhora també clarificador de la situació actual. Així doncs tenim, en la morfologia verbal, de l'indicatiu present la persona una, de les tres conjugacions, i del subjuntiu present les persones una, dos, tres i sis, de les tres. A més de l'extensa casuística cal que presenten les persones 4 i 5 de la segona i tercera conjugació. Ja sabeu que ja faig càrrec que és molt difícil que em sigueu així, però després ho intentaré que s'entenga bé. També el problema, el subjuntiu imperfet, les formes incoatives de la tercera conjugació i, per descomptat, l'àmplia casuística dels verbs irregulars. Proposta. Dins de tot aquest mare magnum que ara existeix, la proposta que faig és que haurien de ja establir una forma única, única, única. I s'acaba tota la variació. Provisionalment, encara no la general, però com a mínim unificar tota aquesta tremenda casuística al País Valencià. És a dir, que s'acabés si ara ho era, ho és, o és, o com, i fos única. Això pel que respecta a la morfologia verbal i pel que respecta a la morfologia nominal, el problema rau, com sabeu, en el plural de noms i adjectius amb el radical pla acabat amb N, el cas d'homens, sobre homens, els demostratius, tant els determinants com els adverbis, els possessius, meua i teua, com els numerals 2, 8, 17, 18, 19, i finalment les formes, altre o altre, encara, nosaltres, nosaltres, vosaltres, vosaltres, etc. Com és natural, tot això hauria de ser ja immediatament arribar a un consens. Val a dir, després crec que ho diré, que gran part dels escriptors actuals, sobretot aquells més sensibles a l'idioma, tot això és un pas que han començat a fer d'una manera prou consolidada. Crec modestament que si fóssim capaços que tots els escriptors valencians confluïssim en sengles formes unitàries per cadascun dels casos que acaba d'esmentar, aleshores el nostre progrés vers l'ideal fabrista fora ben significatiu. I val a dir que una tal decisió la veig no solament practicable, per descomptat congruent, sinó també força més senzilla que no ho sembla. Per exemple, un tret tan arrelat als parlants valencians com és el sistema ternari de demostratius, admet fàcilment, i això per experiència pròpia us ho vull dir, tant en escrit com en l'oral fins i tot, de ser transformat en el binari general en el registre culte, insistesc. El model que em permet suggerir és ben senzill, plantejar aquest o aquell, d'entrar una primera part, i això allò, i ja està. Plantejar així o aquí i allí o allà. Això no crea cap problema, evidentment, a nivell de la llengua escrita, en absolut. I l'opció de les formes alternatives en els adverbis demostratius es justifica per la seva consolidació en el català general. Una tal opcionalitat, però, hauria de ser desestimada en el model de les formes verbals, tret d'alguna excepció, com ara en la persona 1 de l'indicatiu present de les tres conjugacions. Clar, aquí, almenys provisionalment, hauria també entre porte, tem, partés, porto, temo, parteixo. Això és d'un altre nivell. Per fortuna, el model de llengua que defensa s'estén com més va més per l'àmbit de la producció editorial d'alta investigació i arreu del gremi dels lletraferits, no solament dels literats i periodistes, inclòs el periodisme digital i el de divulgació científica. La referència a l'espill i a mètode és així indefugible. Vull dir que aquestes propostes que faig de fer aquell pas cap a aquella unificació està en peu, i a més està en peu entre publicacions del màxim prestigi que es fa al país. S'hauria d'ampliar aquell àmbit. Ara hauríem de fer un nou pas, decidit i coordinat.
amb el punt de mira posat en la racionalització i control de la variació morfològica a favor d'un model de llengua estandarditzat, adient amb el nostre temps. No cal dir que la proposta que suggereix és absolutament aliena a l'intent de qüestionar, posem per cas, la legitimitat històrica o genuïnitat d'elements com ara contribuïix, lliga, vinga, oeste, ahir, homens. Així deixem en costat la perspectiva descriptiva de la lingüística per tal d'instal·lar-nos en una operació de caràcter fonamentalment orientatiu, a fi i efecte de consensuar el model de llengua literària que precisament va inspirar i conduir la reforma fabriana. És així com entenc l'emblemàtica invitació que el mestre ens adreçava als valencians allà per l'estiu de 1930, en una resposta a un qüestionari fet també per una publicació del Vespre de la República. Allà deia, ens invitava a dur a terme la selecció ben feta de les formes valencianes vivents, que jo entenc en la línia que he suggerit. Gràcies. Gràcies, senyor Jané. La meva intervenció, el títol, diu algunes alteracions a la jurisprudència de Fabra, hauria de dir en realitat alteracions o eliminacions. És Joan Corvines qui, en el seu text sobre l'ús de les preposicions per i per re, diu encara a Fabra, sobre diversos aspectes de l'ús d'aquestes preposicions, no va legislar, si ho podem dir, va deixar jurisprudència. Això mateix, deia Corvines, a propòsit d'un aspecte determinat de la llengua, ho podem fer extensiu a molts altres casos concrets, en què la jurisprudència del mestre ajuda a completar la seva legislació. En definitiva, la jurisprudència de les obres normatives i, d'una manera més general, on tenen les obres dels bons lingüistes i els bons escriptors, és un dels elements que configuren imprescindiblement el que en diem la llengua literària. En el cas de Fabra, se'n pot, a partir d'un profund coneixement de causa, discrepar-ne, però no es pot fer si un aspira a dir-hi la seva és ignorar-la. Em referiré concretament a les definicions i els exemples del seu Diccionari General de la Llengua Catalana, de l'any 1932, s'ho ha reeditat en edició facsímil en el marc de les seves obres completes, dirigides pel recordat Joan Solà i per Jordi Mir. Reedició ignorada per un d'aquests s'estima més parlar les coses que s'haurien de fer i suposadament no es fan, no pas les coses que almenys es fan. I en aquestes definicions i aquests exemples podem poar una abundant jurisprudència gramatical, no sempre explicitant les seves obres gramaticals o normatives. Jurisprudència no sempre es troba reflectida exactament en obres posteriors de Fabra, en són necessàriament tributàries en certa mesura. En alguns casos, de fet, la major part dels fets, una estructura diferent o bé una nova concepció de la matèria exposada en cada cas, un portat a l'eliminació d'aquella lliçó que d'una manera indirecta es desprenia una definició d'un exemple d'ús. Però, en algun cas, es posa clarament en evidència un desacord amb aquella lliçó que es resol simplement amb una definició diferent com el canvi o eliminació d'un exemple. El pronom és subjecte impersonal. Fabra, en totes les seves obres, va fer un ús normal, és a dir, molt freqüent, però el pronom és per indicar si el verb s'atribueix a una persona indeterminada, en les construccions anomenades passives pronominals o passives reflexes. Els prejudicis contra aquestes construccions havien arribat a ser molt forts, no han minvat del tot. A vegades saben bé l'efecte que les afecta, emotiven, bé determinat pel fet que representen un perill que el diria evitar per la pervivència del seu concurrent, el pronom hom, tan característic de la nostra llengua. Però Fabra era un decidit partidari de la reintroducció del pronom hom, no hi va veure mai aquesta confrontació.
i és justament el seu diccionari on trobem una lliçó realment esplèndida. Potser no tothom ha sabut copsar d'aquesta visió global de la llengua. L'exposició a través simplement de l'ús normal de la validesa de diverses solucions concurrents. Em refereixo a les definicions dels adjectius derivats dels verbs per mitjà dels sufixos able i ible, com governable o dirigible. Fabra recorre a aquestes definicions, deixant de banda un cas especial, a quatre solucions diferents. El pronom és, el pronom om, la veu passiva i la frase susceptible o bé a pas d'ésser més participi passat. Així, abolible és es pot abolir, abonable com pot abonar, prorrogable pot ésser prorrogat i aclimatable susceptible d'ésser aclimatat. Aquestes quatre construccions van alternant al llarg de tota l'obra sense que s'hi pugui apreciar amb norma de distribució. També, com si Fabra ens volgués indicar, donava per bones i intercanviables les quatre frases i ens induís, sense dir res, a fer-ne com ell, alternar-les sàviament i no prescindir inútilment de cap. Però cal assenyalar que la definició que trobem més utilitzada i de bon tros és la que es val de la passiva pronominal, que al final de l'obra arriba a ser gairebé exclusiva. En canvi, els grans repertoris lexicogràfics posteriors tendeixen a preferir altres solucions, molt especialment la veu passiva, sense que es pugui endevinar si es va obeir a algun criteri preestablert. Concretament, el diccionari de la llengua catalana de l'Institut d'Estudis Catalans, és a dir, el dia 2, i el del mateix títol d'Enciclopèdia Catalana, si el principi seguint el Fabra força regularment, a mesura que l'obra avança, se'n van apartant gradualment. Així, les 46 articles de la lletra P, en què el Fabra recorre la solució de la passiva pronominal, només s'han mantingut en 5 articles del dia 2, pagable, planificable, pertorbable, plantable i prescindible, i en 3 de la jet, perdible, permutable i preestablert. La solució més usual és la de veu passiva, és a dir, pot ésser més participi passat. En algun cas, les frases començades amb els adjectius digne, a pas o susceptible i molt rarament el pronom. Un cas especial i curiós és el de l'impagable diccionari de la rima de Francesc Ferrer i Pastor. Al principi de l'articulat s'inclina principalment per la veu passiva i més endavant canvia de preferència i es decideix clarament per la passiva pronominal. Mereix una atenció especial pel que fa al pronom és, fent de subjecte impersonal, el seu ús combinat amb un pronom acusatiu, amb les moltes reserves i fins i tot condemnes severes d'alguns gramàtics. De fet, l'únic cas en què la llengua, no els tractadistes, sinó la mateixa llengua, rebutja decididament aquesta combinació és quan el pronom acusatiu és el neutre u. Si diem, per exemple, això crema, diem s'ha d'agafar amb un drap, no s'ha d'agafar amb un drap. Però si en canvi si diem l'olla crema, si bé és normal que diríem s'ha d'agafar amb un drap, la frase se l'ha d'agafar amb un drap és una frase possible. I a mesura que el sintagma deixa de ser una cosa concreta i és d'haver un concepte abstracte, una persona, i quan es tracta també d'un acusatiu de primera o segona persona, aleshores la supressió de la combinació és possiblement possible. I de la combinació amb els altres pronoms en trobem concurrències amb bons escriptors. Des de Verdaguer, això en tria dur, passant per Ruïra, per Alba Riba, per Sarsenedes, per Pere IV, per Maria Manent, etc. I en l'escenari de Fabra n'hi ha exactament 6. N'hi ha 6. Bordada, que a mi fa de nau quan se la fa avançar. Any de comiat, més comiat. Any de temps que es dona el mesurer quan se'l treu de la masia. Desencorralar, treure el bestiar del corral on se'l té encorralat.
topall, sortint d'un vagó proveït d'una molla on per on se'l fa topar a un altre vagó. Tot, vosaltres verbalment, diu Fabra, se'l fa, però generalment concordar amb l'adjectiu el modifica, i trepant, instrument perforador disposat de manera que se'l pot fer pujar i baixar. Crec que és un magnífic exemple de dissonància fabriana, són un punt especialment controvertit. Ara bé, de les 6 ocurrències indicades, només dues, les dels articles Bordada i Topall, s'han mantingut en el diat 2, però han desaparegut totes 6 en l'Escenari Nacional de Catalunya. També el pronomeri i flexió refleten animats. Diversos tractadistes qualificats, entre ells, per exemple, els de Prou Jaume Baicol i Rocosa, han condemnat sovint categòricament l'ús dels pronoms forts de tercera persona referits a inanimats, tot i que ells mateixos, inadvertidament, no s'han deixat de recordar el Mèliades. El motiu d'aquesta condemna s'ha basat moltes vegades en el fet que hi ha un cert nombre de construccions amb pronom usades indegudament allò de construccions equivalents resoltes els pronoms dits adverbials. Però aquest ús alternatiu no sempre és possible ni fins i tot recomanable. No diríem naturalment, mai no diríem. M'agrada molt la botànica però no em dedico a ella. Si no m'agrada molt la botànica però no m'hi dedico. Ara hem de dir, m'agrada molt la botànica perquè hi ha en ella un component en piscina. El diccionari Fabra defineix ell d'una manera molt simple. És el pronom personal de la tercera persona, i s'ha acabat. Però un fet positiu en les definicions i els exemples d'aquesta mateixa obra, se n'en poden trobar, pel cap baix, 200 ocurrències. En les entrades dels articles que comencen en primera lletra de l'alfabet, n'hem trobat no menys 23. Es mantenen encara que totes elles en el dia 2, incrementades, per cert, amb una més que corresponen a noves entrades o noves opcions. En canvi, en el diccionari de la Ciutat Catalana, obeint, sens dubte, una idea determinada, d'aquestes 23 ocurrències del Fabra, només se n'hi han mantingut dues, que corresponen als articles Anyot, redol de coses agafades entre elles i arrossegar, alguna cosa penjar tocant una part de la terra. Fins i tot un axioma definit usualment veritat es demostra per ella mateixa té addicional la definició proposició indiscutida més per tothom. L'ús al que es referit a persones. L'ús del conjunt al que les oracions relatives substantives referit a persones, és a dir, en lloc d'aquí o el qui, també ha estat objecte de moltes reserves, sovint obligadament matisades a causa d'un ús molt general, que inclou els bons escriptors. El diccionari Fabra recorre sistemàticament el qui en les definicions de substantius derivats de verbs que designen la persona que realitza la seva acció i en el conjunt de l'obra. Però en aquest ús sistemàtic, a nivell general, es poden observar algunes excepcions que potser haurien d'enduir a atenuar el rigor amb què a vegades es condemna l'ús del que amb el derivat del qui. Així, estanyador i és definit el que té profici estanyar. Llogaré el que presta mesura. Uns quants exemples més en els articles aprenent, allargar, amortitzar, batzegada, realitat, pagès, embaliant el que entra. Tant en el dia 2 en el diccionari de la Ciutat Catalana, obeint a les expressions extralingüístiques que tots coneixem i patim, s'ha substituït sistemàticament tant el qui com el que per persona que, en tots els casos en què un mot designa qui
l'utilització del verb. En tots els altres casos ho tenim anotats, no ho han sigut pas tots, en el dia 2 s'ha mantingut el que, aquell que han allargat. La cua dels que s'esperaven s'anava allargant. Cordialitat. Entre els que volen usar amb cordialitat és costum que, etc. Esquerp. Es mostra irritable amb els que s'hi acosten, els que s'hi acosten. I el diccionari de la DEC, de la enciclopèdia, solament en aquest cas. Notem així, per exemple, en lloc de fer amb aquell que no entén una cosa, en fi, amb ell no entén una cosa, així me'l fa amb la definició d'una frase feta, fer el pagès, nosaltres dos repertoris augmentem, tenim fer com aquell que no entén una cosa. Dir-ne i dir-se'n. En l'article D, del diccionari Fabra, hi ha una informació preciosa. Es desprèn dels dos exemples, dels simples exemples. D'això ja en dic covardia, en sentit de ciutat en anglès. Però, i això és el que importa, sense cap coma, ni una frase ni una altra. Aquesta absència de comes ens indica clarament la lexicalització completa, perfecta, realitzada del tot, del pronom en el qual ha originat dir-ne i dir-se'n. Fenomen anava el d'anar-se'n i haver-hi. I, per tant, hem de considerar, així on hi ha pleonasme en se'n va de casa i a casa no hi havia ningú, tampoc no n'hi ha d'això en dic covardia amb sentit de ciutat en anglès. I, per tant, també la coma hi seria de rigor, sinó en el cas d'una oració enfàtica amb un element focalitzat. Els dos exemples del Fabra es mantenen exactament en el dia 2, és a dir, sense cap coma, però, en canvi, els redactors del diccionari de la Enciclopèdia Catalana, influïts per un exagerat prejudici als pleonasmes, a més amb l'usual, però també un batut, no sempre amb elegància en cert, d'una banda van suprimir dir-se'n, on hi havia un estat legítim, i van introduir una coma a l'exemple de la covardia. És a dir, van escriure d'això i en dic covardia, amb una coma després d'això, encara van obtenir un resultat, sens dubte, correcte, però amb una alteració del significat, i amb què eliminaven una expandició sintàctica. No arribaran fins al dia 8. No tothom està d'acord en certes frases sigui admissible ús la preposició composta fins a, reduïda a fins, és a dir, sense la preposició àtona, davant dels seus sintagmes adverbials amb valor intemporal, fins al matí, fins l'any que ve. Però en l'Iccionari de Pompeu Fabra, l'article 8, hi ha un exemple claríssim. No arribarà fins al dia 8, és a dir, o en B. En principi podem considerar que avala aquest ús, la jurisprudència de Fabra. No tothom ho ha vist així. A l'admetre sempre hi ha la possibilitat d'un lapsus, d'una distracció, però cal recordar les edicions posteriors de Fabra amb intervenció de la plana major de la col·lecció lingüística del moment, Colomines, Aramunt, Riba, Miracle, Verdegí, la solució amb article simple no contracta es manté. El fet és que aquest preciós exemple va ser enviat el dia 2, però no arribarà fins al dia 28 en va i eliminat del diccionari de la Enciclopèdia Catalana. L'eliminació, en aquest cas, no deixa de sorprendre perquè en la gran Enciclopèdia Catalana les ocurrències de fins més article definit simple, sense contracció, no són pàgines escasses. Si creuen endevinar un criteri de distribució, sembla acceptable, però amb nombroses inconseqüències al llarg de l'obra. És clar que una lectura atenta i perspicaç del Fabra va permetre més mostres de la seva jurisprudència. Potser no sempre s'han mantingut inalterades en obres a poc o molt en deriven. Penso, per exemple, en l'expressió d'una manera més adjectiu,
d'una manera ràpida, d'una manera més eficaç, d'una manera clara, definint ràpidament, eficaçament, clarament. Usar-la sistemàticament a les definicions dels adverbis de manera en ment. Avui veiem tan sovint reduïda a de manera, on la frase està a punt. Un exemple, amb una dotzena ben bona d'ocurrències al diccionari, amb els que envien, potser per ruta o en aquest punt. Però és clar que la sistematització i l'organització de possibles relacions és ara difícil. La reflexió global és que aquesta lectura atenta de l'obra magistral de Fabra, que ara tenim venturosament al nostre abast amb tot el que algú ha proposat públicament, ja ho he dit això, ha de ser sempre d'un gran profit, d'una gran utilitat. He dit. Moltes gràcies, senyor Ruet. Moltes gràcies. Dono les gràcies, doncs, als organitzadors d'aquest simposi per haver-me convidat a mi, sobretot tenint en compte que em toca fer una mica el paper d'advocat del diable, perquè ja suposo que ja em van triar per aquesta mateixa raó, perquè faci una mica l'aspecte crític de certes coses que s'han fet darrerament, encara que també anomenaré coses positives. De manera que ja demano excuses per aquest paper que em toca, una mica, diguéssim, fora de lloc. Per altra banda, com que no sé fer funcionar el PowerPoint, com han fet algunes persones que posaven aquí coses escrites, doncs he demanat que em fessin unes fotocòpies d'això que us llegiré, perquè així m'estalviaré de llegir la bibliografia i podem anar més de pressa i potser fins i tot ens podem saltar algunes coses perquè després hi hagi més temps per si hi ha d'haver diàleg això. A veure, que amb el vostre permís començo. Sobre el tema de la continuïtat de Pompeu Fabra en la normativa actual, crec que tots estem d'acord que l'obra normativitzadora de Pompeu Fabra va ser molt encertada en el seu moment, com també que amb el decurs del temps, en què tot canvia, la seva normativa havia d'experimentar canvis com així ha estat. La meva aportació és fer uns comentaris sobre alguns canvis distribuint-los en tres grups. Primer, canvis encertats. Segon, canvis discutibles. Tercer, canvis en espera. I al final hi poso la bibliografia que trobareu en aquestes fotocòpies. Doncs la primera part, canvis encertats. I són coses molt puntuals, eh? No faig una qüestió, diguem-ne, teòrica, sinó d'exemples concrets. Trobo que és un canvi encertat el haver fet posar la grafia en E en lloc d'A en mots com rere i compostos, com es va fer a partir dels anys 80. Segurament que hi va intervenir, a part del que dic aquí, Joan Coromines. Admissió de la locució per part de, considerada per alguns com a sospecte, que ja que és útil i necessària. Admissió de la locució a finals de, anàlogament a principis de, etc., considerada sospecte per alguns. Admissió de la grafia de boca terrosa, així, amb tres paraules separades, al costat de la grafia de boca terrosa, només amb dues paraules, tal com s'havia proposat. I personalment, doncs, tinc l'anècdota que quan jo era petit, doncs, la meva mare em deia: "Nen, posa't de boca terrosa." I a mi em sonava ben bé com tres paraules: "Posa't de boca terrosa." I he estat content quan he vist que s'ha admès aquesta, diguem-ne, triple posició. Simplificació de doble N en tenis i derivats, perquè jo considero que la doble N, doncs, és un hiperpurisme. Normativa sobre la dièresi en el verb arguir, també la trobo molt ben feta, sobretot i també en els derivats amb el sufix al, tipus laical o teroidal, com havia estat proposat, però trobo a faltar que s'apliqui a casos anàlegs. Tenim el cas de laical, que jo estic completament d'acord que ha d'anar sense dièresi, o que hi pot anar, es poden donar dues formes alternatives i cadascú triï. Doncs si posem laical, també hi hauríem de posar laicat,
perquè és el mateix cas. I com que jo sóc de l'ambient eclesiàstic, doncs aquesta paraula es fa servir molt. Doncs laicat i laical sense dièresi. I un cas que no és el meu perquè no sóc metge, ni del ram de les ciències biològiques, doncs tiroïdal és sense dièresi, cosa que està molt bé, però també hi hauria d'haver tiroïditis, que és un cas molt, molt semblant. I finalment, trobo també un encert, entre molts altres, aquí faig una selecció tal com se'm va acudir en el seu moment, doncs trobo molt bé que s'escrigui endoesquelet amb aquesta O, exoesquelet i neuroesquelet, en lloc de, més ben dit, en lloc de l'O, sense treure l'E, en lloc d'endoesquelet, etc. Doncs tot això són coses que trobo molt bé. Ara, haig de passar a la part ja, diguem-ne, més crítica, doncs trobo que són canvis discutibles. El canvi que es va fer en un cert moment, d'annex amb una sola N, tal com havia fet Fabra, amb annex amb dues N's. Trobo que és una manera de complicar les coses i d'allunyar-se de la parla espontània i, jo diria, genuïna. També trobo una cosa discutible, en un sentit una mica diferent, el canvi de la grafia es en lloc de as en noms grecollatins, adoptada als anys 80, perquè d'això se'n deriven conseqüències que els que entenen en llengües clàssiques són els que ho saben i que ho han explicat, i per tant jo demanaria que es fes un diàleg amb aquestes persones expertes per veure com s'ha de resoldre tota aquesta qüestió. Una altra cosa discutible és la recomanació d'ús del signe interrogatiu només al final, adoptada a començament dels anys 90, perquè moltes vegades és necessari l'ús del signe interrogatiu inicial. I, per exemple, un servidor vaig contribuir bastant amb la Bíblia Catalana Interconfessional, que es va fer ja fa molts anys, i doncs, esclar, com que és un llibre que s'ha de llegir moltes vegades en públic, els que col·laboraven amb això deien hem de facilitar que la gent llegeixi bé ja des del bon començament, i si no els posem l'interrogant al començament, doncs després hauran de recular i dir ai, no, m'he equivocat, torno a començar. Doncs crec que aquesta norma actual de posar només aquests signes al final és curta. Hi hauria d'haver casos, no tots, però almenys una part de casos, en què es pogués posar al començament. Sobre l'ús dels accents diacrítics, en el 2016 es van reduir a molt pocs, com tots sabem, amb el consegüent augment d'ambigüitat i altres inconvenients. I sobre això no m'hi estic més, perquè ja n'he parlat, com ha dit, referents a una altra cosa, la senyora Gemma Rigau, a la revista Llengua Nacional. Admissió de la duplicació amb el pronom datiu de tercera persona. Hauria d'haver quedat molt més reduïda. També no poso aquí exemples, perquè ja els trobeu en la bibliografia. Semblantment, l'admissió del pronom feble de complement indirecte dins oracions de relatiu, perquè el relatiu ja fa de complement indirecte i, per tant, no cal redundar-lo amb un altre clític. Admissió de l'ús del verb aprofitar sense complement directe. El meu català, que jo considero genuí, perquè sóc del català central de tota la vida, i allò doncs, amb els 8 pares catalans, això, o els 8 avis, els 8 avis catalans, doncs a mi em sona malament sense complement directe i trobo que s'ha acceptat i no s'hauria d'haver acceptat. Admissió de les locucions, tot i amb això i tot i així, que de fet, crec jo, provenen d'unes confusions. Admissió de la construcció ha anat al metge, quan jo tota la vida he sentit a dir, repeteixo, en el meu ambient lingüístic, que és del català central, doncs anar amb el metge o anar a veure el metge o coses semblants. Per tant, crec que no és genuïna aquesta construcció. Admissió de 3 normes sobre la distribució de les proposicions per i per a. Ja sé que això és un tema molt difícil, molt conflictiu,
que pels de la filològica era un hàndicap, però jo sóc partidari de la norma de Fabra i considero que és l'única que s'hauria d'haver recomanat des del punt de vista normatiu, per sentir ara allò que dèiem abans dels aspectes descriptius. Admissió de dos elements interrogatius, qui és qui, qui farà què, que això ho admet la GIEC, i jo crec, amb una mica de discrepància amb una persona que està aquí també en aquesta taula, crec que és un anglicisme innecessari. Ara, això és una cosa discutible, eh? Ja dic, és la meva opinió. O sigui, a mi em sona malament això. Duplicació de la R després del prefix A privatiu d'origen grec, cosa que fa que aquest prefix privatiu es confongui amb el prefix A verbalitzador d'origen llatí, perquè com que en llatí ve de ad, que hi ha una D i aquesta D s'assimila, aleshores es converteix això, si és davant de R, en dues R's, però en el cas del grec no. I per això doncs, jo crec que s'ha fet una mica de barreja i caldria distingir-ho. Caldria distingir aquest cas d'altres també radicals grecs que no ho fan. Distinció, això fa referència a una de les, diguem-ne, anava a dir manies, però no és una paraula ben correcta, bueno, en fi, amb una de les dèries, això, de les dèries, del senyor Blancorba i Rocosa, Vall Corba i Rocosa, que ja ha estat esmentat, doncs del Sei està. Doncs en la gramàtica oficial de l'Institut s'admet aquesta moto està bruta, diferent de aquesta moto és bruta. Jo crec que és una distinció no genuïna. També no es distingeix entre els parlars, per exemple el valencià i altres, admetent un o u indistintament. Jo crec que s'hauria d'haver distingit perquè en el català central, doncs repeteixo que és el meu, s'ha de dir un i no pas u. Per exemple, doncs, el Barça ha guanyat per 1-0. No es pot dir, crec jo, per 1-0. Admissió de la preposició A en expressions com d'aquí mig any. Això també la GIEC ho ha admès. I jo precisament, ja abans, havia fet un article a Llengua Nacional que va rebre una resposta abans de morir, el pobre Joan Solà, doncs abans de morir, jo li vaig enviar aquest article perquè sabia que estava malament i abans que sortís publicat a la revista Llengua Nacional, i ara sortí publicat en un llibre ja que recull aquests articles, doncs li vaig enviar aquest article. I em va dir, dius, un article molt ben fet. No em va dir res més, eh? No em va dir, perquè ell defensava que es tragués aquesta A. O sigui, ell defensava d'aquí mig any en comptes d'aquí a mig any. Però em va dir que el meu article que replicava això, que era molt ben fet. No sé si hauria arribat més enllà. Però ara, darrerament, que això no ho he pogut escriure aquí perquè és d'última hora, doncs ha sortit també a Llengua Nacional un article de Jordi Badia i de Francesc Esteve que defensen també el mateix que un servidor i que també, diguéssim, desautoritzen la solució d'en Joan Solà al Celsia. I finalment, elisió de l'article davant de noms començats en A privativa, com és el cas de la normalitat en comptes de la anormalitat, perquè genera ambigüitat. I ara passem als canvis en espera. O sigui, jo considero que hi ha coses que s'haurien de resoldre i que no han estat resoltes fins al moment. Per exemple, seguint l'ordre d'aquí, admissió d'alguns termes sense dièresi com traïdor, veïnat, apaïsat, sauquer, que tenen, jo crec, i em fa el fet que ho podria demostrar, doncs una pronúncia genuïna amb diftong. O sigui, traïdor s'ha dit, no sé si diré sempre, però gairebé sempre, veïnat també, apaïsat també, sauquer potser no tant, però crec que s'hauria de donar l'opció de poder-ho escriure sense dièresi, podent admetre també l'opció amb dièresi, però almenys donar dues solucions com es donen dues solucions amb altres punts de la gramàtica o del diccionari. Admissió de cap en lloc de gens de en determinats casos. Doncs això hi ha alguns, sobretot mallorquins, doncs que defensen que no, que s'ha de dir sempre gens de.
Jo crec, amb l'Albert Gené, precisament, doncs, que és un dels que ho ha estudiat, que hi ha una tradició molt antiga en català de posar cap en lloc de gens en determinats casos i, per tant, s'hauria d'admetre. Admissió també en determinats casos dels canvis dels pronoms febles de primera i segona persona quan es combinen respectivament amb un de segona i primera persona. El canvi es fa substituint el pronom que integra el verb pronominal per un pronom reflexiu de tercera persona. I poso aquí un exemple, no se m'esvereu, jo crec que això s'hauria d'admetre com a forma secundària, no com a forma principal, com a forma secundària, al costat de no us m'esvereu. I això ho va defensar ja fa anys una tal Carme Vilà, que és de Vic, però jo he observat que aquest canvi de pronoms febles no es realitza a Vic solament, sinó a molts altres llocs. Per tant, tornant a allò que dèiem, que la gramàtica oficial és o comença amb la descripció, doncs trobo que hi falta la descripció d'aquest fenomen, que és més general del que sembla. Admissió de variants no valoritzades en la persona 4 de l'imperatiu de determinats verbs. També per més detalls, vegeu la bibliografia que ja porto, però doncs el tipus és aquest, entenem-nos en comptes d'entenguem-nos o seiem en comptes de seguem. I sobre això també tinc una anècdota, quan estàvem preparant, que ja s'ha dit, amb en Joan Solà, el Celsia, doncs la gramàtica del català contemporani, fèiem unes sessions de treball i després a vegades anàvem a dinar. I un dia doncs vam anar a dinar i ell diu, seiem? I jo li vaig dir, Joan, què acabes de dir? Seiem, oi? I oi que és un imperatiu això? Diu, sí. Dic, i normativament com hauria de ser? Diu, seguem. Diu, doncs per què no ho poses en la teva gramàtica descriptiva? Descriptiva. Hi ha molts exemples amb imperatius d'aquests sense valoritzar, perquè això de la valorització és un fenomen que ha vingut posteriorment en la llengua. A l'inici no era així. I es conserva, en una sèrie de casos, es conserva, doncs també crec que s'haurien d'acceptar com a formes secundàries. Admissió del gerundi de quasi simultaneïtat. Això també seria una cosa una mica llarga, però jo crec que no hauríem de ser tan rigorosos. Allò de ara hi ha una mena de mania contra els gerundis. No acceptar gerundis, perquè com que sabem que hi ha alguns gerundis dolents, i n'hi ha de dolents, però n'hi ha alguns que es podrien acceptar, com aquest que jo anomeno de quasi simultaneïtat. Admissió de la preposició amb en casos com anar amb el metge, perquè això ve del llatí, ja ve del llatí aput, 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 que és aquest amb. I això recordo que ho va defensar, ja fa molts anys, pobret també és mort, en l'Isidre Illa, un que havia estat alumne meu al seminari de Vic, després va treballar en Enciclopèdia Catalana i va fer una sèrie de fitxes, etc, que no es van poder publicar perquè es va morir, i ell defensava això d'anar amb el metge. Doncs jo també no dic que s'hagi d'admetre aquesta forma com a única, però que s'hauria d'admetre perquè és genuïna. Ens ve, repeteixo, del llatí i s'ha mantingut, almenys en el meu parlar, el meu poble, o almenys els més joves, podria no, però la gent com jo, doncs diem, vaig amb el metge. I repeteixo, això ve del llatí aput, aput, que és aquest am. Admissió de en quant al costat de, i fins i tot en preferència, en tant que. Ja sabem que Fabra, que jo el valoro molt, evidentment, i tots el valorem molt, però es deixava influir una miqueta pel francès. I en francès diuen en tant que, però en català antic es troba en quant, en quant. Doncs aquest en quant jo crec que s'hauria d'admetre, si no en preferència a l'en tant que, almenys al costat, que es poguessin fer servir totes dues formes. Recomanar el que jo anomeno el de regit, tipus una casa diferent de una altra, no una casa diferent a una altra. I això en la gramàtica oficial no queda prou clar. Tenint en compte el que explico en el meu treball, la fórmula de datació, tipus Fabra va néixer en 1868 o ara som en el 2018, doncs també crec que la gramàtica hauria de precisar
una mica més tot el que diu sobre la fórmula de datació i tenir en compte aquesta fórmula que és la tradicional. És la tradicional, no és la que s'ha imposat més recentment, però és la tradicional. Orientar sobre les oracions relatiu sense verb. Això també és una cosa que va observar per primera vegada l'Albert Gené, company de taula. Alguns animals, entre els quals un os, ell diu que és un galicisme o una paraula que ens ve, una construcció que ens ve d'alguna llengua forana, i més aviat s'hauria de dir alguns animals, entre ells un os. I com acaba de dir ell fa molt poc, doncs aquest ells és correcte quan ens referim no solament a persones, sinó també a coses. Desaconsellar, i això també és una descoberta que va fer l'Albert Gené, la combinació recent i cacofònica, i que s'ha estès molt, i el mateix Gené em penso que ja ha perdut l'esperança d'arreglar-la, però, en fi, jo encara no l'uso, eh? No només, perquè és una combinació cacofònica. Hi ha un no, hi ha un altre no, i moltes vegades hi ha un més i un altre més, i tenint el no solament, no sols, no tan sols, crec que hauríem de donar preferència en aquestes. Desaconsellar també la combinació redundant, per tant, doncs, que no es fa servir tant, però també no diré cap nom, però hi ha un determinat personatge televisiu que cada dia, que surt gairebé cada dia, doncs gairebé cada dia quan fa el seu programa, diu això, per tant, doncs. Doncs clar, per tant, doncs, és una redundància, s'ha de dir o per tant o doncs, no per tant, doncs. I això doncs trobo que no ho condemna la nova gramàtica i valdria la pena que ho condemnés perquè, a part d'aquest senyor que deia i del qual no dic el nom, doncs hi ha altres persones també que ho diuen. Catalanització, això és una cosa que a alguns els pot sobtar, però oi que hem catalanitzat molts mots estrangers? Doncs jo crec que ja seria hora, i jo precisament vaig estar a Itàlia i tinc molta devoció per l'italià, i ara mateix estic traduint un llibre de l'italià, doncs la paraula pizza la trobo molt normal per mi, que això que tingui influència italiana. Però el mateix que hem fet amb altres mots estrangers que els hem adoptat al català, doncs també pizza ja seria hora que l'adoptéssim en forma de T i Z, i pizzer amb els seus derivats, i pizzeria, etc. Ja comprenc que hi ha raons que ho frenen, però si més no s'hauria de donar la doble opció. I el mateix amb folclore, o folclore, no sé com s'ha de dir exactament, que és una paraula molt antiga, ens ve ja de fa molts anys, i no hi ha hagut manera de canviar aquesta K per una C, cosa que en italià precisament s'ha fet. I en el cas de viking, estic content perquè l'última edició, no sé si del diccionari o de la gramàtica o de l'ortografia, doncs ja no posa viking amb accent a la I, sinó viking amb accent a la primera I, sinó amb accent a la segona I. Però jo crec que s'hauria de fer un segon pas i posar Q, com hem fet en el cas de parking. Parking abans era amb K i ara és amb C, amb Q, ara és amb Q. I Kènia, en un cas semblant. Llavors també, com diu aquí el número 14, escriure bòbila amb B baixa en lloc de bòbila. També per més detalls ja us dono la bibliografia. I ja per acabar, admetre en determinats casos la locució a mitjans de, que alguns doncs no l'admeten. I precisament aquí també em sembla que hi ha una persona aquí en aquesta sala que va escriure un article a Llengua Nacional també defensant aquesta posició. I no m'allargo més perquè em sembla que és tard i si hem de fer una mica de debat i d'això, doncs desitjaria que no robés temps a la distingida audiència. Moltes gràcies a tots els ponents i també per haver-se ajustat tant el temps. Ara tenim un debat, no? O no? Tenim... Bé, nosaltres... Anem a baix?
Què fem? Què fem? El col·loqui general, per tant... No. Jo no parava de donar-te aquí. No, però espera't. Un segon, que tenim un problema procedimental, sí. De procediment. Sí, és per tots, no, el debat? Sí, sí. Des de les 9 del matí, per tant, ens en podem anar, no? De la per tant, taula. Nosaltres ens en podem anar. Sí, home, que dius... No? Però guanyar temps, creiem-se. Nosaltres volíem pegar a fugir i no podem. Doncs bé, comencem. Sí. Sisplau, si podeu dir, perquè des d'aquí la vista no allarga gaire, si quan aixequeu i us anem donant la paraula podeu dir el nom. Gràcies. Aquí sí, Joan. Soc Joan Costa, professor de la Universitat Pompeu Fabra. Si puc fer una breu carta als Reis, m'agradaria parlar del que ha plantejat la Gemma Rigau, la relació entre descripció i prescripció. Després em sembla molt interessant el que ha sorgit al voltant del concepte de policentrisme i de composicionalitat i finalment volia fer una pregunta sobre Catalunya. No patiu, no monopolitzaré la intervenció. Sobre la qüestió de descripció i prescripció, que en el fons és la pregunta de com s'ha d'interpretar una gramàtica, en la documentada exposició de Gemma Rigau m'ha semblat que no esmentava un aspecte que complica més la situació, que és que la descripció, una mica seguint la intervenció de Xavier Lamuela, no és mai una descripció exhaustiva i objectiva total de la realitat. És a dir, que per descriure un objecte, primer l'hem de definir, i quan descrivim alguna cosa com el català, primer hem de decidir què és català i què no és català. Per tant, ja hi ha una, diguéssim, porta d'entrada per la confusió. Aleshores, el que es planteja aquí és com ha d'interpretar el lector els fragments descriptius. No? Què hi fa la descripció en una obra normativa? Aleshores, si fem una mica una narrativa, per quin motiu la gent normal consulta la gramàtica? No nosaltres, que alguns de la sala se l'han llegida totalment per fer-ne una ressenya. És a dir, l'usuari normal accepta, va a buscar aquesta obra perquè hi busca, en paraules que s'han fet servir en les últimes intervencions, orientacions. D'acord? Aleshores, si algú llegeix tal forma és així i no es dona cap més norma, la interpretació usual és, doncs ja està, no cal que em diguin què he de fer perquè el que es fa ja és el que s'ha de fer. Una altra situació és quan es fan descripcions sobre la distribució estilística dels fenòmens, els famosos registres formals i registres informals. I per mi això una mica és com quan vas al metge, tens mal al peu i et diu, mira, hi ha dues solucions, operem i fa 6 mesos de recuperació o fa un tractament conservador i en 3 mesos potser ho resolem. Decideixi vostè. D'acord? Aleshores, quan a mi em diuen, quan jo llegeixo, la solució habitual en els registres formals és tal, jo dedueixo bé, doncs si em vull adscriure a la tradició en els registres formals, seguiré aquesta forma. Si no m'hi vull adscriure, no la seguiré. Per tant, la responsabilitat recau en l'usuari. Una altra cosa discutible és si això és èticament, diguéssim, acceptable. Però ha arribat el moment, per mi, que es compleixi la sentència clàssica, que és l'ús decideix. És a dir, la secció de recerca i desenvolupament gramatical de la secció filològica ha fet ús de l'immens cabal de coneixements que es tenen sobre la llengua, la gramàtica del català contemporani, més tot el que s'ha fet amb motiu de la gramàtica. Hi havia de renunciar. El problema és que hi ha una distància molt, molt gran entre la recerca i l'usuari final. Però això també passa quan comprem un mòbil, totes les prestacions del mòbil. Bé, callo i deixo la qüestió plantejada.
toca a mi, suposo, no? Això era una carta als Reis? A veure, jo m'he apuntat de seguida el que deia en Xavier Lamuela, que la visió de la realitat no és mai un retrat objectiu. Mai. Per tant, o pleguem la botiga, tanquem el negoci, o aguantem i fem veure que hi ha una realitat. Jo n'he parlat de realitat. La paraula ha sortit en boca del cercle... Vallcorba, en boca de Solà, i segur que no era la mateixa, de Badia i Margarit, i segur que no era la mateixa realitat. Per tant, la realitat és el que és, que no sabem què és i que és diferent per tothom i depèn de com tu mires. Per tant, ara no entrarem en aquestes qüestions. A veure, dius que potser l'usuari no sap com ha de llegir la gramàtica. A veure, hem dit, a part que hi ha una introducció que explica moltes coses, hem dit sempre que aquesta gramàtica no era la gramàtica per a tots els usuaris, que aquesta gramàtica necessita mediadors, i n'han sortit uns quants i bons de mediadors, que nosaltres mateixos estem preparant altres gramàtiques que sortiran ben aviat, que sí que seran per als diferents usuaris. N'hi ha una en línia que serà la gramàtica essencial, i una encara molt més simple, d'aquestes que diran sí o no i no hauràs de dubtar, si no vols dubtar, perquè també és bo de dubtar, que és la gramàtica bàsica d'ús. A veure, això dels registres per què fa tant de mal? Per què? A veure, la responsabilitat és de l'usuari, sempre ho és. Sempre ho és de l'usuari, la responsabilitat. Que vols fórmules fixes? Doncs mira, agafes la gramàtica bàsica d'ús i ja les tindràs més fixes. Però és normal que tinguem diferents maneres d'orientar les diferents maneres de parlar. Abans n'ha parlat en Xavier, no tots parlem de la mateixa manera sempre. Això que en diem, tu en dius estil i això fa mal, perquè això de l'estil sembla que ja és així més de luxe. Però funcions, en diem funcions lingüístiques o usos lingüístics o registres, amb el ben entès, tant de bo ho sapiguéssim fer això tots, no només la secció filològica, que no n'hi ha de més de superiors que d'altres, és bo que es digui això és propi d'aquest registre i això és propi d'aquest altre. Que tu llavors vols fer servir per al registre formal usos que no ho són o expressions que no són recomanables, allà tu és com si vols fer servir cada dia per escrit lo neutre. Sí que és clar que és responsabilitat de l'usuari, ningú et perseguirà ni t'apedregarà. No, que la descripció i la prescripció, la descripció i la prescripció van separades. Escolta, et recomano tot l'article de Badia i Margarit del 77. Allà es veu claríssim la tensió i es veu en un moment, als anys 70, que venien d'una guerra, que havien volgut mantenir l'esperit del Fabra 18 fos com fos i, per tant, aquella flexibilitat que hem vist va desaparèixer. Ja no et deien que podies dir masses. Havies de dir massa i pobre de tu que se t'acudís de dir que Fabra semblava que ho permetia. Per què? Perquè eren altres moments. Que allò era la realitat del català que es parlava al carrer? No, segurament que no, però fem ficció amb això. A veure, hi ha una idealització, hi ha una abstracció quan parlem dels registres formals i quan parlem de la norma. Si no, ja no ens caldria. Esclar, no sé si t'he contestat o no t'he contestat, però intentat. Gràcies. Jordi? El Jordi Ginebra havia demanat la paraula abans. Jordi Ginebra. Vull fer un comentari a la Gemma Rigau i un comentari tres comentaris al Josep Ruaix. Com que som a l'any... Aquest és simposi Fabra i som a l'any Fabra, jo el que comentaria... És que a mi l'únic que em sobta, em sobten altres coses, però ara no és el moment, és igual. Però una cosa que crec que potser no s'hauria de dir tant, o dir d'una altra manera, és que la gramàtica nova és una gramàtica que per fer prescripció ha fet descripció. Perquè, és clar, de la manera com es diu, o moltes vegades com es presenta, sembla que això sigui la gran novetat de la gramàtica. I, de fet, això és el que va fer Fabra. És a dir, ja ho sé en aquesta d'això, però en general, ho dic com a política general, es diu, i no ho dic expressament de tu, dic de la manera com s'ha presentat aquesta gramàtica, a mi la percepció que m'ha fet moltes vegades, la percepció que he tingut, és, bé, doncs, i Fabra què feia?
justament la grandesa de Fabra en la història de la nostra gramàtica, entre altres coses, és que és la primera persona que, per fer una gramàtica, primer fa descripció. Bé, és igual, és cosa petita. No, digues. No, però la del 18 no es veu la descripció. Per què? Perquè ja la tenen el 12. Eh? No es veu. I, per tant, el públic podia esperar, i de fet s'ha dit i repetit i escrit, no tu, però molts altres lingüistes, que esperaven una gramàtica més útil, més prima, més, menys descriptiva, menys raonada i més al gra. Per tant, és clar que ho presentàvem com una novetat, a veure, una novetat. Una novetat fins a cert punt, perquè sempre hem dit que seguíem Fabra i perquè des dels primers dies que estem mostrant com presentava la norma Fabra fins i tot l'any 18. Però agafa tu com un eslògan comercial, home, alguna cosa s'ha de dir per vendre. Entesos, entesos. Bé, jo també esperava una gramàtica més prima i més... Però això és una altra qüestió, ara no vull entrar en això. Un comentari, un parell d'altres de comentaris al senyor Ruaix, i no voldria ser... ser insolent, eh? No voldria semblar insolent, però jo crec que els he de fer perquè jo sóc professor i tinc estudiants que comencen a investigar i jo els dic unes coses que crec que després el que s'ha de fer. És a dir, jo penso que amb un simposi com aquest no es pot presentar un paper on l'única bibliografia sigui la de l'autor que presenta el paper. I els únics raonaments siguin les úniques citacions siguin les de l'autor que presenta el paper. Ho sento, això amb un simposi científic. És a dir, si això ho fa un alumne meu amb un treball de fi de grau, és clar que ells tampoc tenen, encara no han escrit, però si anéssim per aquest camí els diria, ho sento, aquest no és el camí. No? Insisteixo, amb un simposi de caràcter científic. I després un parell de comentaris més. També... A veure, el recurs, a dir, jo sóc del català central, o potser no volies dir això, però en algun moment has dit això és genuí perquè jo sóc del català central, no? Home, això és una mica fort, eh? Tan genuí és el català central com el català de la Vila Joiosa, vull dir, no ho sé per què una ha de ser més genuí que l'altra. Per tant, aquest criteri el trobo fluix per argumentar. Segon comentari, tercer comentari. Que una cosa sigui genuïna no vol dir que hagi estat més en la normativa. Això justament aquest matí ha sortit aquesta qüestió. Una normativa és... I que hagi de dir això ara aquí em sembla com una mica ridícul, perquè ens ho han explicat des de fa molts anys. No? És una selecció de trets. I per tant, doncs, hi ha coses genuïnes que no... Perdoneu, eh? Hi ha molts trets genuïns que no surten... Que no... estan recollits per la normativa, ni del català central ni del català ni d'altres catalans. Vull dir que la... I després una última cosa, em podria dir més. Pot semblar que el to de la meva intervenció és molt crític, eh? I ho és una mica, hi ha coses encertades, ja estic d'acord amb el gerundi de quasi simultaneïtat i amb altres aspectes, eh? No vull dir que tot sigui negatiu, eh? Vull dir, però aquestes coses sí. I després una última cosa, dues coses més de tipus de teoria gramatical. El no se m'esvareu, aquest ser, no és un pronom reflexiu, és un pronom de segona persona plural amb un suport vocàlic. Això és important tenir-ho en compte, perquè, i aquest tret sí que és molt general de moltes parts del domini lingüístic. Vull dir, sem animat, per exemple, això ho diuen a moltes dones, i això no és un pronom reflexiu, és un pronom de segona persona plural, insisteixo, amb suport vocàlic en un determinat moment. A veure, anar amb el metge, a veure, una norma, un estàndard, també és una tradició escrita. I anar amb el metge, jo crec que és una expressió que és genuïna, però que té totes les connotacions de vulgaritat que pot tenir una construcció. A banda que també faria la pregunta, si acceptem anar amb el metge, per què no acceptem? Ho he dit amb el Jordi, que també és genuí. I jo crec que aquí, no crec que cap autor... sigui capaç de proposar que el complement indirecte, el complement de destinatari, la meta de dir, ha de poder ser també en BAM. Res més. Pel que fa a les citacions bibliogràfiques, n'hi ha d'altres, a part de les meves. Però, esclar, jo presentava aquí un resum de coses que jo penso i, per tant, per no allargar-me, havia de donar les justificacions allà on jo les dono, que són naturalment en obres meves. I si no, m'hauria hagut d'allargar i en comptes d'estar-hi
els minuts que he estat, doncs jo he hagut d'estar una hora o molt més. Aquesta és la raó per citar la meva bibliografia. És donar els arguments pels qui els interessi allà on jo els dono. Pel que fa a això del català central, notem que Fabra va fonamentar la seva normativa gramatical en el català central. El català central. La llengua literària fabriana es basa en el català central, com a Itàlia es basa en el toscà i en altres nacions que no conec, doncs també es deu fonamentar en un dialecte concret. I ens agradi o no ens agradi, el català central és el català que té més parlants, que té més tradició literària i que, per tant, ha de ser el model de la llengua literària de tots els països catalans. I les altres cosetes que has dit, no, ja no les recordo gaire. I això del metge, allò, en repeteixo, va ser una cosa, ja ho he dit abans, que va sortir d'en Isidre Illa, que era de Manlleu, i ell defensava això, que es pogués dir perquè ve del llatí. En canvi, els altres exemples que has posat no venen del llatí, no tenen una tradició tan, diguem-ne, clàssica. Són més aviat vulgarismes o deformacions, i en el cas d'aquest del aput, clar, l'aput és una preposició llatina culta i que ens ha previscut, i tenim dret a bandejar una preposició vinguda del llatí que s'ha mantingut durant 2.000 anys. I alguna altra cosa que has dit no recordo ara, però segurament que tenia raó, perquè naturalment jo no patinc pas tenir raó en tot el que he dit, sinó fer una aportació. Això que hem fet nosaltres aquí tots, i les altres intervencions que hi va haver ahir, que hi haurà aquesta tarda i demà, doncs són intervencions per ajudar al debat, i doncs cadascú s'ho mereix des del seu punt de vista, i entre tots hem de buscar la forma millor perquè la nostra llengua vagi endavant. Gràcies. Xavier Lamuela. Sí, bé, m'ha interessat molt la intervenció d'en Josep Ruaix, i efectivament és el que diu, és a dir, són les seves opinions, podríem començar a discutir punt per punt, i és interessant que es faci així. Concretament, pel cas d'anar amb el metge, jo hi veig el mateix que en Jordi, veig un de tants casos de reforçament de la preposició A, és a dir, com dir-li amb ell, etcètera, etcètera. Evidentment que hi ha l'àput al darrere, però és que vull dir, el País Valencià sistemàticament ja no es distingeix d'am, és a dir, que és una confusió que vincula aspectes fonètics amb aspectes semàntics. No? En Joan Solà també discutia que diguéssim anar amb cotxe escrit amb am. Bé, doncs jo trobo que s'equivocava, perquè en aquest cas la interpretació d'anar és correcta. L'altre dia em deien d'una noia d'un institut que aprenia anglès i deia "I like running in my father", és a dir, amb el meu pare. Havia confós a l'hora de traduir amb Ian, que és el que fem. I no crec, potser en el cas d'anar amb el metge és fixat, perquè, però jo crec que és purament una variant d'aquest A en amb, li dic en ell, li dic amb ell, etc etc. Bé, es podria discutir més. De fet, ara parlo d'això, però volia parlar del cas de Kenya. Els parlants de totes les llengües, quan veuen una grafia de la seva llengua, bé, de totes les llengües establertes, estandarditzades, quan veuen una grafia de la seva llengua, llegeixen en la grafia de la seva llengua. És a dir, si algú es diu Dani, un català que no sàpiga anglès, llegirà Dany i li farà molt poc favor, però Pep em diu la marca Sony, doncs espontàniament un català que no visqués en una situació de subordinació lingüística diria Sony.
és clar. Doncs el que passa amb Kenya precisament és que NY és la grafia del swahili per la enya. Per tant, això que es fa en molts diaris d'escriure Kenya és un disbarat. Vull dir, això és una cosa molt puntual, però tenia ganes de dir-la, perquè no és més que el reflex de la subordinació lingüística dels catalans, dir Kenya i a sobre pretendre escriure-ho. La cosa, en tot cas, s'emmarca en una qüestió que és molt laxa, que és quan arribes a assimilar completament un terme estranger de tal manera que l'escrius en la teva pròpia grafia. En el cas de tennis estic absolutament d'acord, mantenir la doble N de l'anglès només produeix confusions. En els altres casos, el viking, etc., jo crec que s'anirà fent i que no ens ha de preocupar gaire. Els últims, evidentment, són els noms propis, encara que siguin de països. I en el cas de Kenya, dona la casualitat que la grafia originària és la mateixa del català i el que hauríem de fer és aprendre a pronunciar en català d'una vegada. Deixa'm. Donem preferència aquí i després tornes, Joan. Pep Morgades. Bé, Morgades. A propòsit del concepte de genuïnitat, jo crec que és un criteri, però que no forçosament ha de ser el criteri. Exemple, jo que ho miro tot des de la literatura, voleu cosa més genuïna que un renec? I no per això haurem de donar beligerància als renecs en els registres formals de la llengua. Doncs és el mateix, és un criteri, no pas el criteri, el de genuïnitat, a l'hora d'establir tanta de norma i... La resposta de Josep Roig a Jordi Ginebra sobre diferents aspectes m'ha semblat entendre que deia que la llengua literària s'havia de basar en el català central i que això era el que proposava Fabra. No sé si ho he entès bé. En tot cas, de vegades no tenim en compte que Fabra, durant els més de 57 anys que va escriure i va publicar, va tenir una certa evolució. I jo diria que, i això em dona peu a plantejar el tema de la composicionalitat i el pluricentrisme o el policentrisme, en un text del 1907 sobre diferents problemes pendents en el català literari, hi ha un moment que diu més o menys, de fet, si cada escriptor escrivís en la varietat de la seva contrada, en la varietat culta de la seva contrada, les divergències que es veurien en la llengua literària no foren tan grans com es pensen. I aleshores hi hauria una compenetració amb el barceloní, però no el barceloní castellanitzat d'avui en dia, sinó un barceloní deslliurat de castellanismes, enriquit i refinat. Per tant, en aquest text veiem que confia que si cada territori treballa sobre la seva varietat culta, i és interessant veure com relaciona la variació geogràfica amb la social, confiava, per tant, obria la porta, era conscient que ell havia fet una gran feina sobre justament el català central, no sobre el català nord-occidental, que aquesta tarda ens parlaran de l'Aneguet Lleig. No? I després, em sembla que Vicent Pitarch ha fet al·lusió a un article que es diu La tasca dels escriptors valencians i mallorquins, que ara no recordo exactament de quin any és, però que venia a dir el mateix. És a dir, valencians, mallorquins, feu el que jo he fet amb el català central i ens trobarem. De manera que, per mi, és una cosa que podem discutir, Fabra va ser moderadament composicional a la gramàtica, hi ha, evidentment, al·lusions als altres dialectes, i va haver de ser, diguem-ho així, policentrista per raons d'estratègia, per possibilitats del moment. En canvi, l'Institut, per mi, és monocentrista, és monocèntric, però s'ha posat la bena abans de la ferida i ha adoptat un criteri composicional. És a dir, ha tingut en compte sistemàticament les sis grans varietats de la llengua catalana. No sé què en penseu. La veritat és que la cosa es posa interessant.
Certament, jo voldria donar l'enhorabona als ponents perquè s'han posat damunt de la taula tota una sèrie de qüestions que d'alguna manera ens fan veure com en funció del paradigma lingüístic o sociolingüístic de devoció, diguem-ho així, mirem la llengua de maneres diferents. A veure, el tema de la variació lingüística, que és sempre allò que genera una tensió i està molt vinculat, òbviament, a la descripció, en el mateix segle XX ha sofert una evolució importantíssima. Veiem com la lingüística tradicional no la considera pràcticament, és molt prescriptiva, és el correcte i l'incorrecte, veiem com l'estructuralisme és essencialment descriptivista i ens posa damunt de la taula només un concepte, el de coserio, que és la norma social, la norma d'ús, no la norma que emana de l'acadèmia, com el generativisme, fa una mica com l'estructuralisme, i el generativisme, la norma, és essencialment epidèrmica, i la descripció la posem damunt de la taula. El concepte de gramaticalitat i de gramaticalitat és el que està més vinculat al concepte que ens està marejant aquí, que és el de genuïnitat, que és el de genuïnitat, perquè allò que és gramatical, en definitiva, és allò que en judicis d'acceptabilitat el parlant considera com a català, com a genuí. Però és que alerta, si això ho traslladem a la norma, de genuïnitats n'hi ha moltes. De genuïnitats n'hi ha moltes. Segurament tantes com parlants. I a més en el propi parlant acaba sent un concepte molt dinàmic, el de la genuïnitat. Per tant, jo faig aquesta intervenció una mica per ordenar una sèrie de termes que, segons com els mires, prenen una dimensió o una altra. En canvi, diguem-ho així, els que tenim un enfocament més comunicatiu, més de base sociolingüística, ens passa allò de l'adequat i de l'inadequat, no? La qüestió dels registres formals, que sembla que fa molta por i és una manera d'ordenar la realitat. És una nova manera de prescriure, no ho oblideu, és una nova prescripció, la situació, la ubicació de formes en uns registres, en unes situacions comunicatives determinades. I clar, què passa? Que quan projectem aquestes mirades, aquestes ulleres que portem tots i cadascun dels lingüistes a l'hora d'avaluar la llengua, ho projectem cap a la norma, aquí es produeixen electroxocs importants. Mireu, la comissió... la secció filològica és un totum revolutum. Penseu que aquí hi ha de tots els paradigmes que hem posat damunt de la taula, n'hi ha de tots. I per tant, les mirades són negociades. La garantia és que hi som tots i tots hi podem dir la nostra. I que més o menys podem estar en desacord, però hi ha uns punts d'acord central als quals hi anem tots. I un d'ells és el de la nostra gramàtica. La gramàtica, jo vull fer una intervenció molt favorable, jo diria que no podria ser d'una altra manera, com a membre de la filològica, en relació amb la gramàtica, perquè efectivament és una manera, és una nova, ens proposa una manera nova de gestionar la llengua. Una nova manera de gestionar la llengua, que l'hem d'agafar sense por. L'hem d'agafar, l'usuari, òbviament, hi té un paper central. Jo crec que una de les grans aportacions de la gramàtica és que dona la mà a l'usuari, a l'usuari competent amb la llengua, que ens ha d'ajudar a acabar de fixar una ordenació en registres que en les llengües subordinades, i això en Xavier Lamola ho sap molt bé, perquè jo ho he après d'ell, en les llengües subordinades una de les traces més sinistres de la subordinació és justament el desbaratament del sistema de registres. I aquí hem de ser tots capaços de navegar en la mateixa direcció per intentar conformar el model formal. Perquè el model formal hi ha dins de la fase del procés d'estandardització, fixeu-vos que tenim una codificació, però aquesta codificació l'hem de posar al servei de la societat. L'estàndard, el model de llengua. El model de llengua és una nova selecció. Si ja hi havia hagut una selecció tècnica, ara n'hi ha una altra de selecció, on el cos social també hi diu la seua, en l'estandardització. I en una comunitat lingüística com la nostra, si és que existeix, en tot cas fragmentada administrativament, que no sabem si és un sumatori de comunitats de parla o què, en definitiva, és molt important poder orientar i poder fer que els usuaris, més enllà d'allò que és fonamental, com deia Vicent Pitarch,
que és l'eficàcia comunicativa. Si no, estaríem liquidant el concepte de varietat formal, de varietat estàndard. Més enllà d'això, també hem de vetllar perquè l'usuari s'hi senta identificat en allò fonamental. Tenia aquest doble pol, que jo crec que la gramàtica de la GIEC l'entoma, amb més o menys encert, el temps ho dirà, però entenc que s'ha fet un salt que va molt en la línia dels temps i sobretot en la línia de les necessitats de la nostra comunitat lingüística. Gràcies. Joan Martí? Bé, suposo que hauria de contestar el que s'ha dit respecte al monocentrisme o al policentrisme de l'Institut, ja que jo en la meva intervenció he fet referència a això. El que passa és que no tinc res més a afegir que el que he dit aleshores. Jo no sé si prèviament hauríem de definir què entenem per monocentrisme pel que fa a l'autoritat lingüística, a l'Acadèmia de la Llengua, i per policentrisme. Però jo he dit, i només repetiré una de les coses que m'han servit per definir el caràcter policèntric de l'Institut, que en els seus estatuts, com a condició prioritària, a l'hora d'elegir membres nous, hi ha el respecte a la diversitat territorial. I he afegit que concretament dins l'Institut, qui té les funcions d'Acadèmia de la Llengua Catalana, la secció filològica, té representants absolutament de tots els territoris. Fins i tot he dit d'Andorra i també de l'Alguer. En percentatges diferents, evidentment. El País Valencià té un percentatge notable, la Catalunya Principat té un percentatge notable, el nord-occidental no tan notable, l'Alguer tampoc no tant, etc. Això em sembla que no hauria de ser objecte per qüestionar el policentrisme de l'Institut. Que no hi som per figurar aquestes persones. És a dir, esclar, aquí han de fer els qui són presents a la sala confiança en el que jo els diré ara. Si vostès veiessin com treballem a l'Institut, en qüestions de normativa i de gramàtica i de lèxic, sobretot, vull dir, l'ortografia és una altra història, encara que darrerament hàgim plantejat reformar-la, però en gramàtica i lèxic sobretot, la manera com treballem a l'Institut és que aquells aspectes que afecten la variació siguin defensats especialment per cadascun dels representants de les diverses variacions, que no en falta cap, de la llengua catalana. Evidentment, tots persones molt reconegudes, naturalment que n'hi falten a la secció filològica, però per raons òbvies de limitació i d'operativitat, doncs, dissortadament no podem comptar amb molta més gent. Però fem un gran esforç a comptar-hi. S'ha obert una acadèmia oberta, valgui la redundància, que es posa en contacte en els àmbits de professorat de català, de periodistes, etc. I que es va obrint cada vegada més. Quan es realitza una obra de normativa, com és la gramàtica de la qual ens ha parlat la professora Rigau, o quan es realitza una renovació del diccionari Fabra amb el diccionari de l'IEQ i després la segona edició i després ara un que s'ha iniciat, que és el nou diccionari normatiu, es compta també, tenint consciència clara que falta molta gent en aquesta acadèmia, en tots els àmbits, no és un problema del coneixement de la llengua, es compta la participació de gent que no són de l'Institut, però no de Barcelona, del País Valencià, del català nord-occidental, de la Catalunya del Nord, d'Andorra, i torno a repetir, doncs, de tots els territoris de llengua catalana. Jo crec que aquí estem jugant una mica a realitats ideològiques que no gosem de dir prou clarament i que ens limitem simplement a dir que és policèntric o monocèntric sense constatar i contrastar amb el que és la realitat. Que em digui la persona que ara ha intervingut
que em digui que, a més d'això que he dit, que no és tot, que no és tot, hi ha més coses que enriqueixen la contribució a l'Institut pel que fa a la variació, que em digui què hi troba a faltar perquè es pugui dir que l'Institut és policèntric. El que s'ha d'anar en compte és en una altra qüestió. Hem de crear noves acadèmies independents amb l'autoritat exactament igual que la de l'Institut per a la mateixa llengua? Aquí, clar, que dic absolutament no. Això em sembla una solució aberrant que només pot dur al secessionisme. I aquesta era la idea de Fabra que jo he plantejat. Fabra deia, podríem no tenir acadèmia. I al final diu, el català convé que la tingui. Explicita, només una? I acaba dient l'Institut d'Estudis Catalans, però que em perdonin, que no em diguin monocentrisme, que em diguin exactament per què i quina poca importància té que no el pot convertir en policèntric, quina poca importància té això que acabo d'explicar respecte al funcionament de l'Institut. Gràcies. Gràcies. En aquests moments tenim 5 paraules demanades, algunes de les quals són demandes per contestar altres paraules demanades. Com que hauríem d'acabar cap allà a les 2 per anar a dinar, cosa que m'imagino que la gent deu voler, doncs us pregaria uns 2 minuts per persona, no gaire més. Sí, pot ser. Tenim en Joan Argenter, Jordi Ginebra, Xavier Lamuela, Albert Turull, Joan Costa. En Ginebra abandona. Joan. Sí, perquè si no dinarem a les 5, m'estan dient, i no és convenient per a la nostra salut. Argenter. No, no, jo em sembla que no havia alçat el braç. Oh. Però esclar, ara tinc el micròfon. Doncs potser. No, passo. Doncs, molt bé. Xavier. Xavier Lamuela. A veure, intentaré ser breu encara que... Primera, Miquel Àngel parlava de norma implícita i norma explícita, potser no has dit exactament aquests termes, però la distinció és clara, no? És a dir, sentit de la llengua que té la gent i la gramàtica i el lèxic normatiu que es proposen a la gent, norma implícita, norma explícita. El problema dels registres és que també són implícits, és a dir, la gent... En la nostra situació la cosa és complexa i problemàtica, però la gent té en el sentit del que toca aquí i del que toca allà. Llavors, una gramàtica prescriptiva sobre una base descriptiva, quan toca els registres, els toca d'una manera que fan una certa pudor de prescripció. I aquí tenim un problema, efectivament. Anoto simplement que això és un problema. Un altre problema, que no és de la gramàtica, sinó de tots plegats, és que quan algú controla els registres formals en la seva llengua, juga amb els altres. Estem en un moment en què la idea d'una llengua absolutament formal, i faig el clic i em poso a parlar en formal i si no se'n veurà malament, ha desaparegut. És a dir, els diaris... No s'espera que el periodista parli d'una manera absolutament formal. Si agafeu un diari en castellà, li surten els clics de llengua formal. Dirà tu o lugar i no se hizo. Català no acabem de saber què passa. I el que passa és que en aquest context el periodista o el corrector de periodista que espera poder donar una mica de joc, és a dir, fer l'ullet col·loquial al lector o al... editor d'un mitjà audiovisual, què fa? Ell no té el sentit, perquè ens podem refiar del parlant, però el parlant, en el nostre cas, no té el sentit. Quan se li diu en un registre no formal pots dir tal cosa, doncs també la puc dir en un registre formal, perquè en un registre dels que abans eren formals jo necessito introduir aquest ullet a la persona que em llegeix o m'escolta per veure que no faig una cosa rígida. O sigui que alerta amb la prescripció de registres. I una petita anotació. Jo en un moment donat vaig avançar la idea de codificació de registre, precisament. La codificació de registre no és estrictament
policèntrica, ni polinòmica, ni pluri no sé què, sinó que és que cadascú, a partir de la seva experiència de la llengua, s'adapta per utilitzar una llengua normativa justament en determinats registres. A mi em sembla que és una idea que pot donar molt de joc, talla la visió dels registres com a seccions tancades, talla la visió d'una llengua formal oposada dicotòmicament a una llengua col·loquial. Em sembla que té una sèrie de possibilitats i de cas. Com que la vegada que em vaig parlar no va tenir èxit, intentaré de tornar a escriure alguna cosa sobre això. Gràcies. Albert Turull. Bé, molt bé, Albert Turull, de l'Universitat de Lleida i també d'aquí de l'Institut. A veure, sobre la qüestió del monocèntric i del policèntric, em sembla que és una de les qüestions centrals del que ha sortit aquí, i seguint amb la línia del que ha exposat el company i mestre Joan Martí. No solament és que l'Institut sigui policèntric, és a dir, la secció filològica composta de membres de totes les varietats, jo mateix, com podeu veure, soc nord-occidental, sinó que jo crec que encara més important, perquè en el fons ens podríem fins i tot imaginar una situació en la qual, per raons ideològiques o de model, una composició policèntrica, és a dir, amb una gran variació d'orígens geogràfics d'una acadèmia, com és el cas de l'Institut o de la secció filològica de l'Institut, acabés emanant una norma molt monocèntrica. Teòricament això no seria impossible. Per tant, jo crec que no solament l'Institut és policèntric, òbviament ho és, sinó que, molt més important, la norma és policèntrica. I, per tant, a mi m'ha sobtat molt, de les diferents coses que he exposat, algunes de les quals molt interessants i algunes de les quals hi podria estar perfectament d'acord, dels que ha dit el senyor Ruaix, que la norma fabriana i la que hem de continuar fent avui en dia està basada principalment en el català central. Això jo diria que és una concepció que la podíem considerar de fa temps més que superada. M'ha sorprès molt tornar a sentir això. Quan estic fent classes amb els meus alumnes, en aquest cas prou lluny d'aquí, en ple nord-occidental, Lleida, una de les primeres coses que els he d'explicar, perquè en el fons molta gent té, fins i tot a Lleida, aquesta idea, és que el català central també és un dialecte, que en barceloní també és un dialecte. I que, per tant, la llengua, el català, és certament policèntrica, feta de la suma o de les aportacions de moltes varietats dialectals i que avui en dia la norma fins i tot admet una variació. Sí que és veritat que potser en el seu dia els subjuntius es feien nis, diguis. I sí que és veritat que els subjuntius nord-occidentals en odigos no són admesos perquè són vistos en el mateix nord-occidental com propis d'un registre informal, excessivament informal. Però la norma policèntrica admet diguis i digues, per exemple. No? I, escolteu, hi ha una sèrie de trets propis dialectals no admissibles en registres formals propis del català central. Si la norma estigués basada en el català central, no es diria llengua i aigua, sinó llenga i aiga. I estaria perfectament admès a la iodització i es diria treball i treballar i palla i trets propis dels dialectals, com és lògic, del català central. Doncs no és així, també hi ha una depuració i hi ha una aportació de totes bandes. I pel que fa al cas concret, ja que sóc també membre de la Comissió d'Onomàstica de Kènia, clar, compte, perquè funcioni diferent justament els noms propis dels noms comuns. Justament ara estem elaborant a la Comissió d'Onomàstica de l'Institut la proposta del nomenclàtor mundial, aviat està dit, és a dir, com en català s'ha de dir dels noms no solament dels països, sinó de les poblacions, regions, rius, etc., de tot el món, dels 5 continents. I és clar, la norma és aquella de, és quan hi ha una tradició en català de dir-ho d'una manera diferent, doncs sí que ha estat més que es digui en català, Florència, per exemple, és claríssim, i quan no n'hi ha una tradició respecte a la forma originària del país. I el cas de Kènia, doncs és això. I ja per acabar, d'una manera més distesa i tot, em permetreu, però és veritat, no és una broma que faig ara, sinó que és absolutament veritat. Ha estat molt suau el company Xavier Lamuala quan ha posat l'exemple del Dani, que es podria pronunciar Dany, i el seu col·lega Morgades en sé que li diuen no, i Soni, que es podria dir Sony. Jo us podria dir que recordo encara l'esglai que vaig tenir un dia que en un supermercat vaig veure un producte d'higiene femenina que es deia Cony. Òbviament volien dir Coni, però aquest Coni estava escrit curiosament en Y.
per no parlar d'aquells dibuixos animats que són literalment de pixar. El Pixar, que he llegit en català, òbviament és pixar. Bé, com es llegeix en català allò que està escrit en altres llengües, el desxiframent. Bé, acabem amb aquesta distensió, si voleu, per part meva. En Joan Costa, si vol aprofitar un minutet i si no l'emplacem a discutir personalment i debatre amb els ponents. Sí, sí, jo per mi sobre la intervenció de Joan Martí i aprofitaré també la de Xavier Lamuela. Molt ràpidament, hi ha dues nocions. Una és el centre de decisió, quants centres de decisió hi ha sobre la codificació i si es té en compte totes les varietats de la llengua o no. Aleshores, per mi, ja se m'ha demanat que defineixi els conceptes, el que fa el nombre de centres de decisió és mono o policentrisme, perquè la paraula conté centrisme. En aquest sentit, per mi, l'Institut és monocèntric, però adopta una visió composicional, és a dir, té en compte la totalitat de les varietats. I, evidentment, té membres de tots els territoris, té delegacions a tots els territoris, però la decisió que pren l'Institut quan ha fet la gramàtica, l'ortografia, etc., s'ha trigat en bona part perquè s'ha hagut de consensuar. I no podem pensar que la delegació de Castelló traurà una gramàtica diferent de la que tenim ara. Hem d'acceptar, es vulgui o no, que legalment, en canvi, hi ha bicentrisme. L'Acadèmia Valenciana de la Llengua existeix legalment. I que quedi clar que no sóc secessionista ni estic a favor de que hi hagi més d'un centre de decisió. I aleshores, aprofitant la intervenció de Xavier Lamuela, la codificació de registre, que sàpiga que jo sí que l'accepto i que normalment la formulo amb una metàfora, que és la següent. Cada parlant de cada una de les 6 varietats lingüístiques agafa l'ascensor des de la planta baixa del dialecte fins al pis de l'estàndard. I això és el que em sembla que està procurant de fer la nova gramàtica de l'Institut. Per tant, no sóc secessionista i valoro molt la feina que fa la secció filològica. Gràcies. Bé, aprofitem els 5 minuts, Martí, que s'ha instituït ja com a... per donar-li la paraula al doctor Martí. I en Josep Morgades. Ell era per al·lusions i tu era nova intervenció. No, jo crec que no és convenient allargar més aquesta discussió del policentrisme i el monocentrisme, sobretot si tenim en compte que estem fent un homenatge a Fabra, que s'emmarca dins de l'Institut d'Estudis Catalans i, per tant, a mi em doldria molt que ara la discussió anés per vies que crec que no són les adequades en aquesta trobada. Jo només vull dir, respecte al que ha dit el professor Rull i company de la secció filològica, que no entenc que es pugui dir que l'Institut és policèntric però la norma que fa és monocèntric. Això no ho entenc. Potser és perquè fa poc que s'hi ha incorporat, però ja veurà que... No, que ho dic de debò, és a dir, ja veurà que a l'hora de fer normativa no hi ha preferències ni vots de qualitat ni res de res per a cap dialecte. No hi és. I són tots. I a més, com he dit abans, ho recordo, com que falta molta gent, sobretot d'alguns dialectes com el del seu, procurem demanar col·laboració, opinió, etc., a la qual responem. No es tracta simplement d'una formalitat perquè tothom quedi content i, consegüentment, la norma és tan policèntrica com policèntric és l'Institut. I en un altre sentit, a mi em sembla que no som prou honrats respecte a una afirmació que ha fet el professor Weiss, que es parteix ja a l'època de Fabra del català central i que hi ha uns parlars que tenen un diguem-ho així, per anar de pressa, que ningú s'ho prengui malament, tenen un prestigi que
fa que segurament sí, hagin tingut ja, i per tant és una qüestió original, serà molt difícil ara canviar-ho tot i tornar a començar de zero, no? Però em sorprèn que això no sigui considerat com una realitat històrica de la majoria de llengües romàniques, sinó totes, que com que totes neixen, es fan, es consoliden en un context històric, cultural, econòmic, polític, etc. determinats, és obvi que no totes les variacions tenen la mateixa consideració social, tenen el mateix poder, tenen etc, etc. Per tant, a mi em sap greu, no cal que em sàpiga greu perquè em podria contestar així mateix el professor Urbais, no cal que et sàpiga greu, però em sorprèn que una qüestió tan elemental, que és que en les llengües que s'han fet, que s'han generat, en l'àmbit de les romàniques concretament, no es consideri que en totes hi ha hagut una variació que ha tingut un valor determinat que no correspon al valor de les altres variacions. No. A part, objectivament és impossible. És a dir, anem a fer una llengua amb un percentatge de consideració de prestigi idèntic. Com es fa això? Com es fa? I insisteixo, per exemple, jo ja no penso respondre bé si no se'm demana concretament a mi una pregunta. Em sembla que ha quedat prou clar. Josep Morgades. Jo rebobino a la primera tongada d'aquest matí. He celebrat moltíssim que Xavier Lamuela hagi citat el Terry Eagleton i el seu llibre sobre la ideologia. L'afirmació més contundent, més sintètica i que més hem de tenir en compte de tot aquest llibre del Terry Eagleton sobre la ideologia és una que fa: la ideologia és com la litosi, només entenen els altres. La qual cosa vol dir que, a veure, d'ideologia en té tothom. Bé, aleshores, arribats aquí i referint-ho altre cop a Fabra, evidentment Fabra tenia una ideologia. Jo crec que la majoria o gairebé tots els que ens hem dedicat o ens dediquem a l'estudi d'en Fabra hi combreguem amb la ideologia d'en Fabra, només que la formulem en termes tot altres. Perquè posats a parlar d'ideologia que en té tothom, doncs la veritat, entre la teva i la meva ideologia, jo em quedo la meva, que en aquest cas és la d'en Fabra, reformulada, això sí, tot altrament. Moltes gràcies. Bé, reprenent una mica la intervenció d'en Xavier Lamuela, hi ha aquí una ànima, i jo crec que l'ànima és que volem anar a dinar i després reprendre la sessió a la tarda a les 4. Gràcies.